permeteu. Bon dia a tothom. Anem a començar aquesta doble sessió, però de moment l'ordinària del plenari del dia d'avui, corresponent al mes de novembre, amb el primer punt de l'ordre del dia, que seria la lectura i l'aprovació, si s'escau, de l'esborrany de l'acte de la sessió anterior. Estem tots d'acord? Doncs quedaria aprovada. Decrets, es dona compte dels decrets del mes d'octubre del 2020. Nosaltres tindríem alguna qüestió. Sí, però em sembla que la senyora Pèlec també. Perfecte. Gràcies. Doncs vinga. Sí, hi ha el decret número 2020-2600, que concretament esmento aquest, però n'hi ha d'altres, amb la situació... 2020? 2020 què? 2600. Aquest concretament és una aprovació d'un compte justificatiu d'una subvenció nominativa pel finançament del Festival Internacional Rumba de Tossa de Mar, que inicialment es pressupostava el festival amb 55.250 euros i es subvencionava un 9%, o sigui, uns 5.000 euros. Aquest festival s'ha cancel·lat, però en canvi ara es preveu pressupostar prop del 100%, o sigui, cap a 54.000 euros. Jo crec que alguna cosa no hem acabat d'entendre d'aquest decret, o no sé si ens ho poden explicar, perquè n'hi ha d'altres en situacions similars. No acabem d'entendre, diguéssim, que un pressupost que es preveia, o sigui, una aportació petita, doncs ara es prevegi cobrir, diguéssim, aquesta part tan important d'un festival que s'ha cancel·lat. D'acord, d'acord. Alguna cosa més? Senyora Pèlec? No, no, bueno, són diversos casos, diguéssim... D'acord, d'acord. Ara li contesta el senyor Piñeiro, Albert. D'acord, gràcies. Moltíssimes gràcies. Em sentiu bé, eh? Sí, moltíssimes... sí, perfecte, Albert. Sí, moltíssimes gràcies, il·lustre diputada. Evidentment no recordo tots els decrets amb deteniment, però sí que recordo, perquè ho haurà vist, que hem anat signant diferents decrets des de l'àrea de cultura, on bàsicament la majoria d'ells el que impliquen és modificacions de canvis de percentatge, etc. Per tant, el que em demana vostè concretament del Festival de Rumba, no el recordo amb exactitud, però sí que hem anat signant molts decrets on precisament el que s'ha anat fent és modificar els comptes justificatius que presentaven en un sentit divers. Primer punt, que els pressupostos s'han vist modificats i alterats i, per tant, s'ajusten a el que realment s'ha fet. Segon punt, com ja s'ha explicat bastament en aquest plenari i en les diferents comissions informatives, nosaltres hem inclòs tant festivals que s'han acabat realitzant de manera efectiva com també aquells festivals que malauradament s'han hagut de suspendre, totes les despeses de preparació prèvies que hi havia. I, per tant, la subvenció es pot mantenir en el 100% o en el percentatge que correspongui, sempre i quan no s'hi faci benefici i sempre i quan no s'alteri el total de l'aportació prevista per part de la corporació. Per tant, la majoria de festivals que no s'han pogut realitzar ha acabat passant això, i aquest no el recordo en concret, però sí que recordo que la majoria dels festivals, totes les despeses de preparació que s'han plantejat, normalment eren inferiors a les previstes inicialment. I, per tant, es veurà que hi ha normalment un apartat que posa acord inicial i l'altre que posa acord modificat. Sí, però no vol dir que s'incrementi la subvenció, vol dir que es paga la part de la subvenció, és a dir, si hagués fet el festival i de 100.000 euros se'n donen 5.000, això representa el tant per cent que és un 5%, i si se'n gasten 50, el senyor Piñeiro el que vol dir és que es donen igual el 5 i per tant es canvia el percentatge per ajudar precisament a l'Ajuntament en aquest cas. Però no és que passi de 5.000 a 54.000, eh? Vol dir que la justificació passa de 100.000 a 54.000 i se li paga el mateix. Eh? Per això es canvia el percentatge. Aquest i d'altres, tal com m'explicava vostè. D'acord? Senyora Paneque. Sí, moltes gràcies. Bon dia, president. Hi ha tres blocs de decrets. El primer és el 2020-2889, de renúncia de l'Ajuntament de Vidreres a la subvenció nominativa pel Festival de Jazz.
donada, és un prec, de fet, donada la situació d'aquest sector vinculada a petites sales de concerts, com per exemple el Sunset de Girona, demanaríem que consideressin mantenir aquests recursos també pel foment del jazz en formats de projecció digital, per exemple, de la mateixa manera que havíem fet amb d'altres recursos culturals. Un altre bloc sobre decrets, diferents decrets en matèria d'habitatge. Un primer, el 2020-2884, de contractació de redacció d'un estudi d'impacte de la Covid en l'habitatge a la demarcació de Girona. Voldríem saber si ja ha estat adjudicat i quins objectius han marcat per aquest estudi i en quins terminis de calendari treballem. Veiem també moltes pròrrogues de subvencions per adquisició d'habitatges. Voldríem saber si s'explica pel fet de la pandèmia, perquè n'hem vist diferents, tot i que semblaria que els processos de compra d'habitatge s'haurien vist abreujats precisament per la facilitació o flexibilització dels mecanismes de compra per l'estat d'alarma. Però en qualsevol cas voldríem saber la seva opinió sobre aquestes pròrrogues que s'han demanat. I també preguntar sobre el paper o funció de gestora urbanística nou sal SL, que veiem que hi ha algun decret de compra i també d'inversió. I finalment ens ha cridat l'atenció un encàrrec d'estudi d'habitatge buit a la Pera, que és un ens ha cridat l'atenció per la dimensió del municipi. Estem parlant de 446 habitants, unes 167 vivendes, i ens ha estranyat perquè evidentment aquests estudis es fan en d'altres, bueno, municipis d'altres dimensions. I finalment, un decret sobre organització i recursos humans, el 2020/2950, sobre instruccions de la Diputació i organismes dependents amb motiu de la Covid-19. Voldríem saber si en aquest expedient, perquè no l'hem pogut consultar en la seva totalitat, s'inclou algun tipus de reglament o instrucció sobre el teletreball dels treballadors i treballadores de la Diputació de Girona. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. Donada que ens ha presentat bastants decrets i que encara ara a mà no els tenim tots, em permetrà que en prenguem nota i en la propera sessió, o abans, segurament abans, poder avui mateix, demà o en el decurs d'aquesta setmana, li contestarem tots els decrets que vostè ja s'ha fet referència, dels estudis, de la Pera, d'això de Sal. En tot cas, dir-li que nosaltres no donem ajuts a cap empresa, sinó que ho donem sempre als ajuntaments. Per tant, en tot cas, seria així. Aquest estudi, com s'ha adjudicat, si s'ha adjudicat o no, etc., li donem tota la informació. Si tenim alguna cosa d'aquí a finalització del ple, li donarem, però si no, en prenem nota i, senyora Paneque, li contestarem tan aviat com sigui possible però tota aquesta relació de decrets que vostè ens ha dit. Valent? D'acord? Gràcies. Passaríem a les ratificacions de les resolucions que ho requereixin. Senyor secretari, si els vol llegir, i llavors posaríem això a la votació de la ratificació. Senyor secretari, si no tenim secretari, anem malament. Senyor president, sí. Sortia amb unes rodonetes i jo crec que quedeu penjats i per això potser no et sent. Ah, però a mi un... A mi, Beatriu, però a mi vostès em senten, veritat? Sí. El secretari és que l'he perdut. Ara, senyor secretari, ha sortit, eh? Aquí ens dona que ha sortit. Crec que ha caigut de la connexió, president. Crec que ha caigut de la connexió. Va. A veure si es torna a connectar, doncs. Sí. És que sense secretari tampoc podem continuar, no? Bueno, hi ha l'interventora que podria fer, com que són habilitats nacionals. Però, no, ara, senyor secretari. Ara, senyor secretari. Ja està, porta tot i ja està. M'ha sent, president? Sí, el sento. No el veig, però el sento. Va.
No, ja em veurà. La càmera aquí. Ara, a veure. Ara, és que he hagut de canviar de parell. No sé si ara em veu. Sí, sí, ara el veiem. Sí, sí. Va. Senyor secretari. Perquè anava amb un altre parell i ha començat a fallar, no sé per què. Casualment. Molt bé, no pateixi. Bé, estem passem al punt 3. Exacte, la ratificació, si vostè vol, sí. Vol donar-ne. Val. En aquest sentit, es tracta de la ratificació del 0,30 del fons addicional pel 2020 previst a la llei de pressupostos de l'Estat, en aquest cas com s'aplica a la pròpia Diputació de Girona, que el contingut està en la pròpia preacta. I el punt... en aquest sentit, doncs, el següent punt fa referència a la ratificació del punt quart, que és la modificació de la relació de llocs de treball del 2020 en l'organisme autònom de DipSalut. Per tant, és la ratificació d'aquests dos decrets. En el primer fèiem referència que, tal com es va dir la comissió informativa, de que l'autorització de la despesa no calia portar-la ni a comissió ni a ple perquè era una competència del president. Ja consta en la preacta. Molt bé, moltes gràcies. Per tant, hauríem de ratificar. Ara s'hauria de mutar, senyor secretari, si us plau. Ara, ara. Hauríem de ratificar o no el punt 1.3, que és el repartiment del 0,30% del fons addicional del 2020 i el tema de la ratificació del decret de 10 de novembre de la modificació de relació de llocs de treball per al 2020. Passem per l'1.3 primer. Estan d'acord? Alguna intervenció? Es ratifica? Entenc que ratifica. I l'1.4, que això va passar per l'organisme DipSalut, es ratifica? Doncs queden ratificats els dos decrets. Passaríem a la informació de la presidència. Assistència telemàtica o presencial a actes representatius a la Diputació de Girona, l'acte de la signatura de la declaració conjunta entre la Diputació i els agents socials i econòmics més representatius del territori gironí sobre la taula per la reactivació econòmica i social de la demarcació que ho varen tractar en el ple passat. A la inauguració del Gastropirineus, a la Casa de Cultura, la presentació del documental FITA sobre la catedral de Girona, a la 46a Setmana Mundial dels Mediadors d'Assegurances, a la Catedral de Girona, a la Missa de Sant Narcís, a la foto institucional de la presentació del CIOTER 2021, a l'obertura de la jornada Interclubs, als Premis d'Arquitectura 2020, visita de final d'obra al pont sobre la Tordera entre Blanes i Malgrat, a Girona, a l'obertura de la jornada Nous escenaris per al turisme, reflexions i reptes de la Fundació Jordi Comas, visites telemàtiques o presencials amb els alcaldes i alcaldesses de Molló, Besalú, Susqueda, Llançà, Vidreres, Torroella de Montgrí, Sant Martí de Llémena, Vilamacolum, La Tallada d'Empordà, Porquera, Sant Llorenç de la Muga, Verges, Llívia, Fontanals de Cerdanya, Llambilles i Port de la Selva. Entitats i particulars, 34. Reunions de treball telemàtiques, juntes de govern, ple del Diplocat, junta de portaveus, reunió de la consellera de Salut al món local, Regió Sanitària de Girona, reunió de la Comissió de Diputacions Provincials, Cabildos i Consells Insulars de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, Consell d'Administració del Patronat de Turisme, reunió de la taula del Ter, reunions setmanals del Gabinet Territorial de Coordinació d'Emergències per la Covid-19, reunions amb els consellers d'Educació, les presidències de les Diputacions Catalanes i les entitats municipalistes que se celebren cada 15 dies, reunió informativa sobre les noves mesures Covid amb la consellera de la Presidència de la Generalitat de Catalunya, honorable senyora Meritxell Budó, reunió del Govern de la Generalitat per la mesa del Covid-19, el Consell Rector del Sistema Estadístic de Catalunya, la taula de treball pel Covid-19, l'Assemblea General Ordinària de la Federació de Municipis de Catalunya, els mitjans de comunicació, la CERT, Televisió de Girona, TVCAT, el Punt, rodes de premsa, mesures de prevenció de la Covid-19 al Parc Natural del Montseny, junt amb la Diputació de Barcelona i a la seva presidenta, l'excel·lentíssima senyora Núria Marín. La presentació del pressupost 2021 i amb el vicepresident primer senyor Pau Preses i expressem també el condol més sentit per la mort del senyor Domènec Fita i Mulat, esdevingut el passat 9 de novembre, artista multidisciplinar, estretament vinculat a la Diputació de Girona i els familiars també del senyor Josep Grau i Font, que fou diputat d'aquesta Diputació durant la legislatura de 1979 a 1983,
que també ens va deixar fa pocs dies. Dit això, ara seria l'hora del manifest del 25 de novembre del 2020, Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència envers les Dones. És trist que encara s'hagi de posar un dia a l'any per recordar que s'ha d'eliminar la violència envers les dones. És que ja no hi hauria hagut mai, ni hauria d'haver ni mai. A veure quin dia aquesta societat estarà normalitzada el dia que hàgim d'eliminar precisament diades com aquesta per pensar i entendre i manifestar que la violència envers les dones, envers qualsevol, però envers les dones en aquest cas en particular, doncs encara existeixi i encara ho hàgim de posar un dia per recordar. Tot això, les vicepresidentes i les diferents diputades dels diferents grups han elaborat un vídeo per llegir aquest manifest, no? I, per tant, més que llegir la declaració, doncs posaríem aquest vídeo. Com vulguin. Enguany, fa 60 anys que van ser assassinades les germanes Mirabel, tres activistes polítiques i membres actives de la resistència. En honor a elles, es va establir aquesta data com a Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència envers les Dones. Des de llavors, no han cessat els esforços de moviments socials, feministes i de tots els àmbits per erradicar les violències masclistes. També és cert que ja fa uns anys que diverses iniciatives populars anuncien que el temps s'ha esgotat per als agressors masclistes. El No Estàs Sola, el Me Too i el Jo Sí Te Creo. El repte és enorme. Es tracta de canviar la societat i destruir el poder patriarcal. És evident que, encara ara, els temps segueixen canviant i que el rebuig social contra les violències masclistes és cada cop més fort. No hi ha dubte que la defensa dels drets humans més fonamentals està guanyant, a poc, aquesta partida. Per això, ens cal no perdre l'horitzó que encara està per arribar mentre tenim en compte el camí que ja hem caminat. Cal enfortir l'estratègia i el compromís comú per erradicar totes les formes de violència masclista, les que es produeixen en l'àmbit de la parella i l'exparella o en l'àmbit familiar i que durant molts anys s'han considerat un problema privat, però també aquelles que es produeixen en l'àmbit laboral o social i comunitari i que han estat tradicionalment menys visibilitzades, com ara l'assetjament sexual o per raó de sexe, els matrimonis forçats o el tràfic de nenes i dones amb finalitat d'explotació sexual o altres. Sovint se'ns pregunta què puc fer jo per canviar allò que no m'agrada i afortunadament les persones que s'ho pregunten han pres partit per erradicar les violències masclistes. Segurament mai abans hi havia hagut una implicació tan extensa i conscient respecte a la violència masclista. I és que els darrers mesos han estat absolutament durs per a aquelles dones i criatures que viuen situacions de violència com segurament ho seran en els mesos que vindran, mentre duri la pandèmia. Els agressors adapten la violència obrint esquerdes noves per a seguir avançant, adaptant-se a les circumstàncies. El confinament ens ha demostrat que qui volia exercir el control sobre dones i nenes ho ha tingut més fàcil que mai. De fet, als agressors els ha calgut emprar molt menys força que l'habitual per a continuar mantenint els seus desitjos i privilegis. L'aïllament i increment de la violència psicològica ha estat freqüent en contextos en què s'ha reduït la xarxa social i l'activitat habitual de les dones per les restriccions de moviments, la reducció de la interacció social o l'augment del teletreball. S'han produït situacions d'assetjament sexual a canvi de recursos econòmics o allotjament quan les dones han tingut pèrdua d'ingressos i, per tant, dificultats econòmiques per a seguir endavant. S'han produït agressions sexuals en entorns d'oci informals en els que no hi ha persones professionals formades en matèria de violències sexuals. També en el món virtual, l'increment de les violències en línia està afectant a moltes dones i nenes, fins al punt de posar en risc la seva pròpia vida. Les ciberviolències, com ara el control o l'assetjament a través d'aplicacions i xarxes socials, o el sexpreading, han pres rellevància en la situació de confinament i han permès als agressors controlar i assetjar les seves víctimes,
dones, joves i nenes sense necessitat de conviure amb elles. Però quan la violència s'adapta a les noves situacions, també ho fan les formes de resistir de les seves víctimes. Molts cops tendim a pensar, equivocadament, que les víctimes són éssers passius i resignats a la seva situació i desconeixem que constantment estan elaborant i readaptant les maneres en les quals es mantenen en vida. La pandèmia ens ha canviat la vida i durant un temps també ens ha tret la vida pública. Moltes d'aquelles coses que ens mantenien a les persones felices i segures. Hem comprovat que per a moltes ser a casa no és sinònim de pau, sinó de por i violència. Potser aquest és l'any en el qual hem après més que mai que allò que ens havien ensenyat no era cert. I contràriament al que creiem, el lloc més segur per les dones i les nenes pot ser el carrer, les places, els llocs on fem vida, mentre que la llar, la proximitat, allò que ens havien ensenyat com a refugi, pot ser l'espai més perillós per nosaltres. Les cases podrien haver actuat com a búnquer on l'objectiu dels agressors era tenir el control sobre la víctima, tenir poder sobre ella. Si no hagués estat, per les múltiples campanyes socials i institucionals que s'han posat en marxa per posar fre a les violències. Quan hem tornat a ocupar els carrers i els nostres llocs, els masclistes han vist que perdien aquest poder. És per això que els majors episodis de violència han estat precisament quan s'ha produït el desconfinament. El nombre de trucades i atencions s'han vist incrementats en xifres tristament històriques. Des del conjunt d'administracions manifestem el nostre ferm compromís en seguir treballant per desplegar polítiques públiques per posar fi a totes les violències masclistes i per garantir l'atenció, la recuperació i la reparació de les supervivents. Per això, no ens sabem estar de fer un reconeixement a totes aquelles persones que han superat allò de són coses de parella i han despenjat el telèfon. I a totes les associacions, entitats i grups feministes del país que han posat sobre la taula l'emergència de trobar solucions en aquests moments tan difícils. Necessitem més que mai un compromís unitari de la societat i les administracions per garantir la vida digna de les dones i les nenes. Vivint amb normalitat els companys i companyes de feina, les amistats, les persones amb qui compartim activitats diverses, esdevenen vigilants informals del benestar. Compartim preocupacions, sensacions, observem els canvis i per això cuidem. Quan tot això s'ha vist impedit, ha estat més important que mai que tothom fes un pas endavant per denunciar les violències masclistes en tots els seus àmbits i formes. Ens dirigim a totes aquelles dones que han resistit la violència i han buscat el moment idoni per explicar-ho a terceres persones, també a les que no podien, i el seu veïnat ha alertat sobre la situació que patien, a les que han pogut escapar. Ens dirigim sobretot a les que, en una època tan incerta com la present, encara romanen a les cases on hi ha el seu victimari. Finalment, ens dirigim als homes, que esteu en contra d'aquestes violències i sabeu que un dels vostres amics, familiars, coneguts, les exerceixen. És hora que us en feu responsables i que hi intervingueu. Per últim, els agressors, un recordatori. No hi haurà espai per la impunitat de les violències masclistes, només es poden eliminar des de l'arrel. Sigues tu també còmplice en la construcció d'aquest món millor. Molt bé, moltes gràcies per la vostra també col·laboració en aquest dia, en llegir aquest manifest, i esperem que molt aviat sigui l'últim dia que llegim un manifest el 25 de novembre. Això voldrà dir que estarem en un món molt millor i en una societat molt més justa i equilibrada. Passaríem doncs ara ja als punts de les comissions d'Hisenda, Administració, Promoció Econòmic i Cooperació Local, que és el punt 6è, donar compte de conformitat
amb la llei 15/2010 de 5 de juliol de l'informe trimestral sobre el compliment de terminis legals de pagaments de la Diputació dels Organismes Autònoms. Té la paraula la vicepresidenta, senyora Maria Àngels Planes. Escolteu, aquí ens rostirem, eh? Jo tinc molta calor. Perdoneu, eh? Però és que és veritat. Maria Àngels. Ara ha marxat? Maria Àngels, no tens connexió? Doncs, senyor Preses, passi vostè aquest punt. Gràcies. Sí, bon dia. Es sent? Sí. En tot cas, aquest punt número 6è es tracta bàsicament de donar compte de l'informe trimestral sobre el compliment dels terminis legals de pagament de la Diputació de Girona, Dip Salut, Conservatori de Músiques de Calvènit i Consorci de Vies Verdes i el Consorci de les Gavarres. En tot cas, aquesta actuació doncs, la fem de forma trimestral, se'n dona compte. En tot cas, si hi ha algun comentari, doncs estem a disposició també per als aclariments que calguin. D'acord. Doncs donem compte, també has de donar compte de la conformitat de la mateixa llei de l'informe trimestral sobre el compliment de terminis legals de pagament als organismes autònoms Xaloc, organismes autònoms xarxa local de municipis de Xaloc, en aquest cas. Alguna... és un donar compte, vostès ho tenen, si hi ha alguna cosa, alguna qüestió. Si no, entenem doncs, que se'n dona compte i passem en el punt 8è, que és aquest cas de l'aprovació de la rectificació d'error material i del text reforç de l'Ordenança General d'Administració Electrònica de la Diputació i els seus organismes autònoms. Té la paraula el diputat senyor Iats. Em sentiu? Sí? Moltes gràcies. És bàsicament fer un document únic reforç de l'Ordenança d'Administració Electrònica de l'any 2012 amb les modificacions que es varen fer en el passat mes de maig i en què es varen regular els òrgans col·legiats telemàtics com el ple, la Junta de Govern, les comissions informatives, entre d'altres, i reanomenar un article que en aquest cas estava mal enumerat per error. D'acord. Entenem que queda aprovat aquesta rectificació d'aquest error. El punt 9 de l'ordre del dia el deixaríem sobre la taula, no el posaríem, perquè des de secretaria ens passen que aquí hi ha una modificació, no, del sector públic institucional en el qual ens hauríem de revisar de nou aquest document d'acord amb el que la llei 6/2020 de l'11 de novembre, reguladora de determinats aspectes dels serveis electrònics de confiança, publicada en el Butlletí Oficial de l'Estat número 298 de data 12 de novembre, i per tant s'hauria d'adaptar en aquesta nova normativa. Per tant, retirem aquest punt de l'ordre del dia, si a tothom els hi sembla bé. El referien des de secretaria amb aquestes consideracions que fa la nova llei i el tornarien a posar a votació com fos necessari. D'acord? Doncs el punt 9 queda retirat, senyor secretari. Sí, i votem a favor de que retiri. Hem de votar-ho, eh? Sí. Estem d'acord? Sí, doncs, senyor secretari. D'acord. Passaríem al punt 10, que és la modificació de la composició de la Comissió Informativa d'Hisenda, Administració, Promoció Econòmica i Cooperació Local. I el punt 11, que també es mou la modificació del Consell Rector de l'Organisme Autònom de Salut Pública de la Diputació del DipSalut. Té la paraula el vicepresident primer, senyor Preses. Gràcies, president. En aquest cas es tracta doncs, de dos canvis dels representants de l'equip de govern en aquests òrgans. En la Comissió d'Hisenda i d'Administració, Promoció Econòmica i Cooperació Local, el diputat Joan Fàbrega substituiria la diputada Teresa Brunzó. I pel que fa al Consell Rector de DipSalut, el diputat Josep Pi Ferrer substituiria l'actual representant, el senyor Josep Maria Begot. Per tant, entenem que els punts 10 i 11 queden aprovats. No, president. Nosaltres ens abstenim.
Nosaltres també ens abstenim. Molt bé. Gràcies, senyora Pèlec. Gràcies, senyor Fernández. Per tant, amb l'abstenció de la representant de la CUP i dels representants del Partit Socialista, quedaria que s'abstenen, no hi hauria cap vot en contra, hi hauria aquestes 5 abstencions i tots els altres votarien a favor, d'acord? Per tant, els punts 9è i 10è, 10è i 11è queden aprovats. Passaríem al punt 12è, que és l'aprovació inicial de les bases reguladores de les subvencions de la Diputació de Girona per a projectes de gestió de documents i arxius als ajuntaments de les comarques gironines. Té la paraula el diputat senyor Iats. Sí, l'any passat s'obria aquesta nova línia i davant l'interès que es va generar per part dels ajuntaments i per part de la resposta que s'ha rebut, recordem que es tracta del suport a la gestió, la conservació, l'accés i organització dels arxius i fons municipals, es veu convenient fer aquesta nova edició i tornar-la a fer. En aquest cas, hi ha alguna petita modificació en aquestes bases, molt limitada, molt a nivell tècnic, segurament destacar només el fet que l'import de la subvenció concedida es canvia i anteriorment eren un mínim de 500 euros i en aquest cas s'ha baixat a 300 per poder ajudar tant ajuntaments més petits com intervencions més petites i que en els criteris generals s'ha passat que hi hagi 3 trams que siguin en funció dels habitants, quan fins ara eren en trams de 2. Per tant, per això els hi demanem doncs, la seva aprovació. Gràcies, senyor Iats. Alguna consideració per part d'algú de vostès? No, per tant, entenem que queda aprovat el punt 12è i passem al punt 13è, que és l'aprovació definitiva de la relació de propietaris, béns i drets afectats pel projecte d'obres de condicionament d'un tram de la JB-6708 de Celrà, Juià, del punt quilomètric 0+680 al quilòmetre 1. Tram de Juià i inici de l'expedient és propietari. Senyor Iats? El punt 13è i el punt 14è, si no els hi fa res, que és un altre, la carretera JB-5332, que també és l'inici de l'expedient propietari, els podríem fer tots dos a la seva explicació, després faríem una votació per separat, si cal. No se sent, no sé si estan parlant ja, senyor, no se sent res. Ara? Sí? Ara sent, bé? Perfecte. Sí, ara sí. Simplement es tracta, doncs, gràcies de l'aprovació definitiva de la relació de propietaris i béns que es necessiten per expropiar i realitzar les obres en aquests dos trams de carretera, en un cas la carretera de Celrà a Juià i en el segon cas el punt número 14 de Tortellà a Montagut, i insistir en el fet que no hi ha hagut al·legacions en aquest període d'exposició pública i, per tant, demanem la seva aprovació. Ara no sentim res, eh? O jo no ho sento. Sí? Ara em senten? Ara mateix sí. Ara sí, val. És que aquí no saps mai quan ho tens obert i quan ho tens tancat, això. L'acceptació de la delegació acordada per diversos ens de determinats ingressos de dret públic a favor de la Diputació de Girona, per tant, això és de xaloc, té la paraula el diputat senyor Camps. Sí. Moltes gràcies, president. Bé, avui, doncs, com fem en cada ple, passem doncs, al que seria les delegacions de diversos ajuntaments. En aquest cas, doncs, tindríem la gestió, inspecció i recaptació en període voluntari executiu d'ajuntaments de diverses taxes. Tindríem el nom dels ajuntaments, en aquest cas, perquè tenim bastants ajuntaments que ens han delegat. Tindríem l'Ajuntament de Juià, l'Ajuntament de Palau de Revardit, l'Ajuntament de Tortellà, l'Ajuntament de Castell-Platja d'Aro, l'Ajuntament de la Vall de Bianya, l'Ajuntament de Sant Aniol de Finestres, el d'Ordis, el de Llers, el de Vilallonga de Ter, el de Lledó, el de Maçanet de Cabrenys, el de Maçanet de Montcau. Tindríem també l'Ajuntament de Pontós, de la Selva de Mar, del Port de la Selva, de Sant Martí de Llémena, de Vilabertran i de Montagut Oix. Moltes gràcies, president.
Per tant, entenc que queden aprovats. Sí? No. Sí, no? Em senten, no? Sí, sí. Sí. D'acord, per tant, quedaria aprovat. Passaríem als punts de la Comissió de Territori i Sostenibilitat. El primer punt seria l'aprovació del Pla Estratègic pel Desenvolupament de les Energies Renovables a les nostres comarques. Té la paraula la diputada senyora Bernades. Moltes gràcies, senyor president. Permeti'm només que feliciti a les meves companyes diputades per el vídeo que han ofert i, per tant, la satisfacció total de formar part d'aquest grup de dones tan fantàstica. Moltes gràcies. Dit això, anem a transició energètica. Saben que estem immersos a la Diputació amb l'estratègia d'emergència climàtica i dintre aquesta estratègia d'emergència climàtica l'àrea ja tenia avançat un primer document i aquest document doncs, és l'estratègia de transició energètica de comarques gironines. És un document que ja el van presentar en els portaveus, que ja han pogut fer les aportacions i els aclariments que han considerat oportuns i, per tant, doncs, ara portem tota aquesta estratègia a aprovació en el ple. Gràcies, senyora Bernades. Alguna consideració per part de vostès? Sí, nosaltres sí que volíem fer una intervenció. Sí, sí, senyora Pèlac. Endavant. Moltes gràcies. Sí, dic que aquest pla realment ha sigut una gestació una mica llarga, no? Perquè des de no, fa temps que ens van fer arribar el primer esborrany i doncs, finalment, no, a part del ple passat, no, que al final no va poder anar, s'ha fet llarg, però bé, en tot cas sí que és veritat que tenim una bona eina, una eina no, de planificació estratègia, de mirada a llarg plaç, i que a més exigeix la implicació i la coordinació d'una diversitat d'actors, tant del sector públic com privat, i que això crec que és un element important. El que passa que també és cert que aquestes fortaleses són i impliquen també debilitats, no? I la planificació estratègica i mirada a llarg plaç requereixen d'un bon sistema de seguiment i avaluació. El que entenem que nosaltres és un mica un punt feble d'aquest pla, que crec que ja vam apuntar fa temps, quan vam fer arribar aquell primer esborrany, comentar una mica aquesta necessitat de concretar una mica més de com es faria aquesta avaluació. Més enllà del tema concret que vam esmentar també de la manca d'una calendarització global, que va semblar que això es podria resoldre i per tant ho agrairem, també és cert doncs, que el que ens vau plantejar és que l'execució seria flexible, no? Hi havia aquesta flexibilitat en l'execució, una mica depenent dels recursos que finalment s'hi inverteixen. No? Llavors això va, pot ser molt, molt, molt interessant i molt positiu, però alhora vol dir que d'alguna manera no s'especifica quina és l'exigència mínima en els indicadors a l'hora de donar una acció. No sabem, diguéssim, quin és el compromís mínim, no? Per donar per bona una acció. I per tant, doncs, diguéssim que se'ns farà difícil d'aquí un parell o tres d'anys poder valorar el nivell d'execució o si s'estan assolint els objectius. Llavors, bueno, aquest era un aspecte que a nosaltres ens preocupava i ens segueix preocupant. També és cert que nosaltres hem apuntat no, que neix ja aquest pla amb algunes mancances que ja hem comentat. El tema que es centri només en les energies renovables i obviant doncs, aquest estat previ que diem nosaltres, que és la reducció de consum, l'eficiència energètica, o en definitiva el que anomenien de creixement, creiem que és una mancança que ens van justificar pel fet doncs, que venia d'una moció. Bueno, s'entén en aquest sentit, però al mateix temps pensem que valia la pena fer aquesta mirada àmplia. En tot cas, sí que ens preocupa també el fet de que passi una mica de puntetes amb el tema de la mobilitat, quan el transport realment representa doncs, un 42,5% del consum, apareix alguna mesura, però apareix, doncs, surt una mica això de poc, creiem que és poc aprofundit en aquest sentit. Però és veritat no? que ens van comentar que la voluntat és d'abordar aquests temes en una nova eina de planificació i, per tant, doncs, esperem aviat poder tenir noves eines no? que aprofundeixin en aquests dos aspectes. Sí que també volia comentar, i creiem que avui és oportú fer-ho, el manifest tots que ha tret recentment hi ha Eden i unes entitats ecologistes empordoneses alertant del risc pel paisatge i els entorns naturals del desplegament, precisament de les energies renovables a l'Empordà, en aquest cas. És un debat que
ja apunta el pla, és veritat doncs, que ja ho esmenta, no? Aquesta preocupació en aquest sentit, però en tot cas creieu que avui valia la pena doncs, fer-ho constar i tenir-lo present, no? Perquè pensem que ha de quedar clar que l'avenç en energies renovables no pot significar en cap cas retrocés en altres objectius, com és el de conservació del paisatge o de la biodiversitat. Per tant, doncs, recomano la lectura d'aquest manifest i tenir-lo ben present. Sí que és cert que ens hauria agradat poder veure plasmat el pla en el pressupost d'una manera clara, suposo que també sincerament, per poder valorar, digués, realment quin és aquest compromís econòmic que any rere any es faci amb aquest pla, però sí que al mateix temps podem dir doncs, que sí que hem pogut observar doncs, aquesta incorporació de personal per les oficines energètiques i creiem que això és un pas important. Finalment, també volíem fer una petita reflexió, que potser és veritat que ve d'una mirada doncs, molt copaire, però penso que també cada vegada més generalitzada, i és que en tot el pla no apareix el concepte de sobirania energètica. Penso sincerament que és un concepte molt interessant quan parlem d'energia i també d'altres temes, però també quan parlem d'energia. I penso que si no avancem cap a una democratització de l'energia, és impossible assolir els objectius que exigeix l'emergència climàtica. Per tant, bueno, demano que ens anem fent nostre aquest concepte de sobirania energètica, perquè crec que realment per avançar d'una manera ambiciosa en la majoria de les opcions que planteja el pla, cal que la ciutadania i les comunitats recuperem la capacitat de prendre les nostres pròpies decisions de manera conscient, respecte tant la generació, la distribució com el consum d'energia. Perquè si no ho fem així, doncs són uns altres els que decideixen per nosaltres i sovint ho fan amb molt poca preocupació per garantir tant el dret a l'accés com el tema de cuidar el medi ambient. I per tant, bueno, creiem que és important també anar aprofundint en aquest concepte de sobirania energètica. Malgrat tots aquests pros, he començat dient que era un bon pla i continuem dient-ho, creiem que és un bon pla, que és una bona eina i per tant doncs, esperem doncs, que ens serveixi per realment avançar en el tema de les energies renovables i fer-ho d'una manera, com es deia, planificada i per tant doncs, que beneficiï tot el territori. Moltes gràcies. Sí, president. Voldríem intervenir, president. Perdoneu. Gràcies, senyora Pela. Faríem totes les intervencions i després, senyora Bernades, ho contestaríem tot. Senyor Caselles. Sí, senyor president, si no hi té inconvenient, tinc molt mala cobertura i apagaria la càmera i faria la intervenció amb la càmera. Sí, cap problema. Endavant. Com vostè consideri. Sí, estem d'acord, perquè és que això no va de tenir vídeo. Sí, ja em senten, eh? Funciona. És que jo els sentia fatal. Sí. Bé, nosaltres, evidentment, tal com ja hem avançat i hem anat parlant amb la senyora Bernades, votem que sí, creiem que s'ha fet una bona feina i volem fer un seguit de consideracions de temes que ens preocupen i que en cap cas m'agradaria que fossin enteses com una crítica en aquest pla. Al contrari, que al contrari, aquest pla és un camí per arribar a assolir coses, però la veritat és que hi ha certes preocupacions que estic segur que són comunes. D'entrada, el pla, també com deia la Laia, és un pla molt centrat, com el mateix títol diu, en el desenvolupament de les energies renovables, però no hem d'oblidar doncs, els índexs de la reducció d'emissions i la millora de l'eficiència energètica. Evidentment, estem satisfets de que s'incloguin a l'eix 15 el pla de mobilitat sostenible a les comarques gironines. Bé, és cert que entre tots vàrem aprovar una moció que ens parlava més d'un pla de mobilitat sostenible més independent. Es va considerar doncs, políticament i tècnicament, també ho reconec, no és cap crítica, insisteixo en el to de la meva intervenció, doncs que això havia de quedar inclòs aquí. Bé, un cop ho veiem, ens sembla doncs, que no, que tenia suficient entitat per fer-ho a banda. Però és igual, seguim avançant perquè al final el que es tracta és de poder-ho aconseguir. Bé, nosaltres en l'eix municipal hi veiem amb preocupació i és el que vull desenvolupar aquí, perquè és un problema que ens vindrà a sobre, i veiem amb preocupació, diversos dels
el que diu és eliminació de les barreres de caràcter burocràtic i administratiu que no siguin imprescindibles. Des de l'administració s'han de dissenyar processos d'autorització flexibles que s'ajustin a les necessitats d'un sector canviant. És evident que compartim aquest objectiu, però això també ens ha de fer aixecar les orelles a tots plegats, perquè es dona una situació, i en aquesta, després hi entraré, el Consell Comarcal de l'Empordà aquesta setmana precisament n'alertava, no? Què hem pogut veure aquí? Bueno, en el pla hi fem referència a les antigues ZDP, però les concrecions són poques. Per exemple, s'utilitzen en relació a l'Alt Empordà, el pla. Es podria recuperar la proposta, és a dir, és un condicional, la proposta del Consell Comarcal d'instal·lar les infraestructures dels corredors. Ens agrada, com ho hem previst, doncs, les línies d'actuació, els eixos 9, 10 i 11, que es proposa com es produiran les instal·lacions d'equipaments, però entenem que des de la Diputació hem de fer un esforç per reforçar precisament aquests eixos, per reforçar les capacitats municipals. I aquí és on vull anar, no? Ens preocupa profundament com donem suport a municipis petits com els de la Falda de l'Albera. D'alguna manera, com podem evitar que sucumbeixin, i aquest verb poder és massa dur, que sucumbeixin a la pressió de grans companyies per necessitats locals, tant públiques com privades, no? I aquí tots hem volgut avançar molt per aconseguir els objectius de desenvolupament sostenible. El decret 16 del govern que va presentar la consellera Chacón com un instrument per eliminar obstacles perquè siguem sensibles a les necessitats del territori. Però això finalment ens pot causar algun mal de cap i insisteixo des de la Diputació la voluntat que hauríem de tenir des de totes les institucions de poder preservar el just equilibri, no? Que dèiem, ningú discuteix la importància de l'implantació de renovables, però cal preservar el paisatge. En aquest sentit, podem veure que hi ha queixes, doncs, de senyor Badosa mateix, del Consell Comarcal de l'Empordà, que aquest decret, doncs, no preveu plànols, mapes d'on han d'anar aquestes instal·lacions eòliques, no? Estem assistint, doncs, precisament a la sol·licitud d'instal·lació d'un aerogenerador, la Jonquera, doncs, crec que de 200 metres d'alt, bueno, que ha estat beneït per la ponència que ens preveu en el decret, no? En canvi, l'Ajuntament informa desfavorablement. Vull dir que hem d'anar molt en compte en aquest objectiu que tots ens fem nostres a l'eliminació de barreres de caràcter burocràtic, que no ens causi un mal de cap, eh? Es feia esment a la premsa, doncs, a la multitud de projectes que en aquest moment hi ha a Empordà, en aquest sentit. Bé, Perdoneu, ja ho tenim. Cal valorar, doncs, com ho fem per fer-ho bé, perquè aquests ajuntaments, doncs, amb menys capacitat, puguem donar-los un cop de mà per arribar a la millor de les solucions, que evidentment no és deixar de fer les instal·lacions que toqui, però potser hauríem de plantejar-nos primar, i en parla el pla que estem aprovant avui, primar, doncs, la instal·lació especialment de fotovoltaiques en polígons i, en definitiva, en els llocs on el consum és molt més elevat. És a dir, està bé l'autoconsum, però amb els límits que hem de tenir. No sé, jo crec que un exemple que no hem de repetir des del grup socialista, pensem que, bueno, l'exemple de la MAT, no? Al final es va poder evitar una part del desastre, soterrant-la i evitant l'impacte ambiental. Bé, crec que és un camí que hem de trobar abans no arribem a aquestes situacions tan extremes. I estic segur, doncs, que des de la Diputació i a través d'aquest pla podrem seguir un camí de consens i un camí que permeti, doncs, que no s'imposin interessos que no són estrictament per al medi ni estrictament per al paisatge, és a dir, que no són d'interès general. Ens preocupa, però bé, insisteixo en que estem molt satisfets de l'aprovació d'aquest pla i simplement, doncs, el que trasllado són reflexions arrel també simplement, doncs, de veure que ens podem tenir algun problema més amb aquestes instal·lacions, doncs, d'instal·lacions eòliques que puguin ser molt grans com les que estem llegint ara i que, bé, el nostre afany de protegir i de fer-ho anar tot més de pressa no ens trobem en algun percal. Res més, doncs estic segur que des de la Diputació podrem donar un cop de mà a tots aquests ajuntaments per poder tirar endavant bé i sense cap mal de cap. Gràcies. Moltes gràcies. Alguna paraula més? Senyora Bernades. Sí, moltes gràcies, senyor president, i moltes gràcies a totes les intervencions dels diferents grups. Bé, jo faré uns breus apunts perquè tampoc no em vull extendre massa i amb aquest tema em costa a vegades no extendre'm. El tema de la mobilitat, nosaltres
El que veiem és que en aquest document hi ha un petit apunt de mobilitat, però evidentment el tema de la mobilitat nosaltres l'estem tractant més a l'engròs amb l'estratègia general. Recordin que hi ha una estratègia d'emergència climàtica que està en redacció i que aquest és un document que, perquè ja estava prou madur, diguéssim, a nivell tècnic, doncs vam avançar per tenir aquest full de ruta. El tema dels indicadors, constatem que és un tema que aquí hem de treballar-hi més. Tenim un molt bon sistema d'indicadors de les subvencions, per exemple, del Pla d'Acció, que ja els hi vam presentar. Per tant, això amb els tècnics doncs, ho treballarem i segurament hi podrem afegir uns indicadors a les accions. Hi ha una part d'indicadors que és complicada perquè si vostès han vist aquesta estratègia, treballa tant en públic com en privat, com vostès deien, amb molts actors. Llavors, s'han d'elaborar uns indicadors que permetin doncs, valorar la feina de la Diputació pròpiament, que a vegades et condiciona el fet d'haver de treballar amb actors externs a la Diputació. El tema del paisatge, que tant l'ha tractat els diputats de socialista com la diputada de la CUP, el tema del paisatge és un tema que ens preocupa a tots, malgrat constatem que el paisatge al que estem acostumats ara, per força, haurà de canviar. És a dir, les exigències de transició energètica que ens imposarà la comunitat europea d'un tant per cent d'energia generada amb energies sostenibles farà que d'una manera més o menys important els nostres paisatges canviïn. Quina és la voluntat doncs, de la Diputació? En aquest sentit, la voluntat de la Diputació és treballar perquè aquesta transició energètica ens la fem nosaltres, és a dir, no ens la facin, que és una mica el que ens trobem ara amb aquesta invasió de projectes en molts ajuntaments de grans extensions. Nosaltres el que apostem és, tal com deia doncs, la diputada Pèlac, nosaltres el que apostem és per la democratització de l'energia per les comunitats energètiques i amb això ja hem engegat 5 comunitats energètiques que són pilot en aquesta transició energètica en els municipis. Per tant, en aquest sentit creiem que estem avançant molt positivament. Amb aquí lligo el tema del pressupost, és a dir, no hi ha, en aquest cas, un pressupost associat a cada acció, malgrat si li puc confirmar doncs, que en aquests pressupostos de l'any que ve doncs, hi ha contemplats 1.600.000 euros per transició energètica. Per tant, en aquest sentit, evidentment, tant de bo hi poguéssim posar molts de diners en aquest sentit, però també esperem que en aquest fons de recuperació europeu doncs, la transició energètica sabem que és clau i, per tant, esperem que tot plegat hi hagi un engranatge positiu cap a aquest tipus de transició. El tema dels condicionals que me deia el senyor Caselles, el tema dels condicionals que a vegades expressem és una mica per això, perquè és un pla on impliquem espais, doncs, actors públics, privats, municipis, en els quals no podrem obligar a fer segons quines accions. Per tant, el redactat en condicional és bàsicament per preservar no, aquesta voluntat de tenir un full de ruta compartit i sempre, evidentment, haurem de comptar amb la voluntat d'altres actors. El tema aquest de les comunitats energètiques, el recalco perquè tots dos es preocupaven amb aquest tema dels petits municipis. Estem fent un treball molt intens amb micropobles, amb diferents vessants, però ja tenim micropobles que han engegat tot el tema de comunitat energètica. Per tant, en aquest sentit, anem molt ben alineats. Però també hi ha amb el mateix to que el senyor Caselles proposava, tenim un gran dèficit per les comunitats energètiques locals, que és la distància entre el punt de connexió i tota l'estructura de fotovoltaica, per exemple, que són 500 metres de distància. Si això ho poguéssim passar a 5.000, això seria ideal, perquè hi ha molts petits municipis que tenen disseminats. I els hi comento a vostè justament perquè ara, doncs, a nivell de l'Estat espanyol, s'està fent aquesta llei de canvi climàtic. És una de les esmenes que vam portar nosaltres també en aquesta llei i, per tant, això seria clau per un avanç decidit de totes les comunitats que tenen doncs, municipis o que bé no tenen una forma geomètrica d'esfera perfecta o que bé són disseminats. I, per tant, doncs, en aquest sentit, he escoltat totes les seves intervencions, els agraeixo moltíssim. Pensin que ens cal només un 2% del territori per fer aquesta transició, que estem fent un treball molt intens amb la Universitat de Girona per fer uns mapes, una proposta de mapes on localitzaríem aquestes zones de potencial de renovable. Per tant, és un treball intens que estem fent des de l'àrea i que ben aviat esperem poder-los donar més resultats en aquest sentit. Moltes gràcies. Bernades.
Em senten? Sí. Sí? Sí. Gràcies, senyor Caselles. No hi ha cap dubte de que els documents s'obren i els documents no queden hermèticament tancats. Vull dir que qualsevol qüestió que pugui suposar una ajuda o una diferenciació en un moment determinat, tant va per la seva intervenció com la de la senyora Pela, que evidentment que els documents es poden anar millorant en positiu per al nostre territori. I això, senyora Pela, ja veu, una, si posen diners, dos, no només és del tema Cupaire, això. Crec que la preocupació és de tota la societat en general i de tots els grups, com veu aquí, en particular, que hi donarem suport. Però sí que és veritat de que el que és la transició energètica, sí que és veritat que preocupa i preocupa a tothom i que també alhora és veritat que en la mesura del possible s'hi han d'anar posant diners. També és cert que si hi hagués l'opció de que els fons europeus, les diputacions, hi poguéssim participar i poguéssim presentar algun altre projecte, això qui li tocarà dir-ho? M'imagino que després de l'aprovació pressupostària dels pressupostos de l'Estat ho dirien, doncs nosaltres procurarem estar atents en aquest tema per posar-hi aquest i els projectes que calguin en aquest sentit. Moltíssimes gràcies per les seves intervencions i gràcies, senyora Bernades. Entenem, doncs, que s'aprova per unanimitat aquest punt? Sí? Doncs passaríem als següents punts. Del 17 al 19, 17, 18 i 19, que són tres projectes similars en tres ajuntaments diferents. La senyora Bernades ens els explica tots tres. Després, si volen, fem una votació tots tres i si avui té algun inconvenient que ho digui i faríem votació separada punt per punt. Però l'explicació seria dels tres. Senyora Bernades? Gràcies, senyor president. Bé, sí, els tres punts, doncs, el que fan és explicar convenis amb Campdevànol, amb Gombrèn i amb Planoles per establir el que en diguem reserves forestals en boscos madurs, en aquest cas, evidentment, de titularitat municipal, i això ve doncs, de la convocatòria en matèria forestal d'aquest any en curs, del 2020, que va ser resolta doncs, en una junta de govern i que otorgava doncs, aquestes subvencions als ajuntaments sota aquest concepte. Quina seria? La subvenció el que fa és cobrir el preu de la fusta que el bosc produiria estimat en un període de 25 anys i que no es tallarà durant aquest període. I, per tant, així anem obtenint petites parcel·les del territori amb boscos madurs que tenen doncs, una component doncs, de biodiversitat, però també una component terapèutica cada vegada més reconeguda. El que passem avui al ple doncs, és aquesta formalització del conveni que regula aquests compromisos que adquireixen aquests tres ajuntaments perquè doncs, modifiquen aquesta seva gestió forestal i bé, el que fan doncs, és signar un document oficial on s'estableix un període de 25 anys de no tallada. Evidentment, el conveni també defineix com es fa aquest pagament i també preveu doncs, que el propietari, en aquest cas el municipi, pugui deixar el conveni sense efecte abans d'aquests 25 anys i en aquest cas s'hauria doncs, de retornar la subvenció, els interessos i també una penalització. Només a títol d'exemple, perquè vegin, Campdevànol és una reserva de 4,26 hectàrees de pirroig, de faig, i l'import de subvenció és de 13.950 euros. Gombrèn és una reserva de 13 hectàrees de pirroig, faig, i una subvenció és de 11.167 euros. I Planoles, una reserva de quasi 5 hectàrees de pirroig, pi negre, i una subvenció de 12.000 euros. Per tant, en aquest sentit, creiem que és oportú doncs, preservar aquests boscos que van adquirint aquesta capacitat o aquesta fenologia de bosc madur. I, per tant, doncs, és això el que portem a aprovació en aquest ple. Ja estic, president? No el sentim. Dic que si hi ha alguna paraula per part de vostès. La senyora Pèlac, sembla, Sí, sí, moltes sí, gràcies. Endavant, endavant. Un esment, perquè a la comissió formativa nosaltres ens vam abstenir en aquests punts. Volíem aclarir un dubte que teníem, que era sobretot en relació al tema dels usos que es podia destinar a aquests recursos. Llavors això hem aclarit perquè nosaltres teníem que en el cas, sobretot de boscos que més eren municipals, doncs hi havia interès compartit no? en tenir cura d'aquests boscos. Llavors hem comprovat, així se'ns ha dit, que
aquests recursos han d'anar destinats íntegrament, diguéssim, a temes de manteniments forestals i, per tant, doncs, aclarit aquest tema, votarem a favor. Moltes gràcies. D'acord, moltes gràcies. Si no hi ha cap més paraula, per tant, entendria... Sí, senyor Fernández? En el seu grup també votarà a favor dels tres punts, sí, sí. D'acord. Alguna qüestió més? No, per tant, entenc que els tres punts queden aprovats per unanimitat. Passaríem, doncs, al punt 20è, senyora Bernades, que també és l'aprovació inicial de les bases específiques reguladores de subvencions per a les entitats del Mar dels Cims i també en el punt 21 del tallers ambientals. Si vostè vol explicar els dos. Sí, president. Bé, de fet, tot està doncs, dedicat a l'àmbit educatiu i la diferència... Bé, el programa del Mar dels Cims és un programa que ja té una llarga tradició doncs, a la Diputació i que, per tant, el que intenta és posar en valor el patrimoni natural, cultural i social doncs, de l'entorn més proper dels alumnes de les nostres escoles. I, per tant, doncs, en aquest sentit, a part de treballar doncs, ben bé el que és l'àmbit del patrimoni, també treballa doncs, en diferents exercicis la participació de la llengua. Per tant, creiem que és un programa educatiu molt complet. El tema dels tallers és un pèl diferent en el sentit doncs, de que són tallers d'una hora, perdoneu, el Mar i el Cims, no ho he explicat, solen ser doncs, sortides, un treball previ, una sortida que pot anar d'una jornada sencera o una mitja jornada i després un treball posterior a l'aula. I els tallers ambientals, a part de que la temàtica canvia perquè estem parlant doncs, bàsicament de temes de pacificació del trànsit, eficiència i estalvi energètic, canvi climàtic, també espècies exòtiques invasores i biodiversitat, però és més a l'entorn aquest de l'emergència climàtica. Doncs el que dèiem són tallers d'una hora a través d'uns materials que la Diputació doncs, cedeix en préstec, que han estat avaluats i aprovats per diferents associacions doncs, d'organitzacions dedicades doncs, al que és la formació ambiental a les escoles. I, per tant, doncs, en aquest sentit, el que posaríem a aprovació en aquest ple són les bases tant del programa del Mar als Cims com dels tallers ambientals. No el sentim, president, si està parlant. No el sentim, eh? President? No em sentiu? Ara sí. Sí, ara sí. Ara sí? Ara sí. Ara sí. És que sí, no ho toquem més. Per tant, si hi ha alguna paraula... Sí, nosaltres volíem intervenir. Entenc que m'està donant president, la paraula. President, no sé si estava parlant, però no se'l sentia bé. No ho sé. Ara em senten millor? Sí, ara sí, perfecte. Doncs sí, sí, li deia que sí, senyora Pela, que tenia la paraula. Gràcies. Mireu les piles. No m'imaginava, el que passa que no em volia avançar. Moltes gràcies, president. Sí, de fet, en vam parlar una mica la comissió informativa. Nosaltres amb aquests programes hem estat mirant una mica els detalls de les mateixes i, bueno, tant de la subvenció, però també de com això, no? Llavors deriva, no? En aquestes activitats que fan les escoles. I tenim molts dubtes, sobretot en relació al tema de la proposta econòmica, ho vam comentar una mica. El que hem vist és que sovint el límit d'euros per alumne no arriba de lluny al 70%, que en teoria és el màxim que està previst. I això és perquè les activitats doncs, tenen un cost molt superior al que d'alguna manera s'havia calculat que preveien que tingués. Llavors, això té una conseqüència que per nosaltres és molt important, i és que certament les escoles habitualment estan infrafinançades i no tenen recursos per destinar aquest tipus de coses i llavors no poden assumir aquestes despeses i al final qui ho acaba assumint aquest tipus de despeses, no? Sortides d'activitats que són, podríem dir, una mica extracurriculars, doncs són les famílies, no? Llavors, el comentar-ho això a la comissió informativa doncs, ens va facilitar una sèrie de dades i veient les dades i el perfil d'escoles, doncs sí que tenim la sensació que malgrat la diversitat d'escoles que hi ha i també reconeixent que ja els diem ara que no hem pogut fer una anàlisi exhaustiva d'aquestes dades, però sí que d'alguna manera intuïm, no?, que aquelles escoles on hi ha més dificultats econòmiques per les famílies, doncs habitualment no poden accedir a aquest tipus d'activitats. Llavors, sí creiem que és important que es faci una reflexió en aquest sentit,
Nosaltres en cap moment qüestionem, diguéssim, la posta de fons perquè, bueno, convenç, diguéssim, la proposta educativa que està plantejant aquest programa, tant el del tema del Mar dels Cims com el tema dels tallers ambientals, que a més doncs, celebrem que s'hagi recuperat aquesta proposta pedagògica i sobretot amb aquest enfocament de sensibilització per l'emergència climàtica. Però sí que ens genera dubtes les conseqüències que pot tenir, diguéssim, la proposta econòmica concretament, perquè sí que veiem que té aquesta afectació. I sí que llavors bueno, ens abstindrem en el punt i sí que volíem doncs, demanar que es fes una anàlisi una mica més profunda del que hem pogut fer nosaltres, a veure si realment doncs, aquestes conseqüències es donen. Poder seria oportú doncs, parlar, per exemple, amb escoles que no participen i saber si realment doncs, existeix aquesta limitació econòmica. I si és així, doncs, no sé, poder replantejar d'alguna manera el sistema de subvenció. Si no, no sé si l'oportú seria posar un límit en el cost d'aquestes activitats, de manera que això segurament faria que moltes entitats llavors tampoc s'hi poguessin acollir. Per tant, no sé quina és la manera, o si buscar un sistema de beques, poder per aquelles escoles on es dona més aquesta situació de dificultat econòmica de les famílies. No ho sé, però realment ens agradaria que trobar-hi una solució perquè creiem que és un programa doncs, realment un i l'altre molt interessant i que valdria la pena que poguessin arribar a totes les escoles i no hi hagués aquesta limitació no? a nivell econòmic. Per tant, doncs, ens farem aquesta abstenció, però bueno, confiant que es pugui resoldre això. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Pèlec. Alguna paraula més? No. Senyora Bernades, vostè vol afegir alguna cosa? Ah, senyor Fernández, vostè vol intervenir? No, només per anunciar el nostre vot positiu, malgrat que, com ha dit les dues intervinents, doncs són dues propostes prou interessants. Segurament que quedarà fer algun tipus d'ajustos en el futur, però el nostre grup pensa que en aquest moment estan tinguent bona implantació. En tot cas, tot el que sigui millorar-les de cara al futur, també estarem d'acord. D'acord, moltes gràcies. Senyora Bernades? No la sentim, senyora Bernades, està mutada. Gràcies. Sí, Gràcies, sí. President. Bé, doncs només agrair les apreciacions doncs, dels diputats que han intervingut i en aquest sentit només fer una petita reflexió i és que aquest tipus de projectes, evidentment, que tenen tota la seva força educativa, però és també la voluntat d'ajudar en aquestes ONLs, en aquestes empreses dedicades a l'educació ambiental, que a vegades tenen dificultat doncs, per tenir contractes i més en aquesta època de Covid. Ens agradaria poder arribar a tots els alumnes de tota la demarcació, de tots els centres, de tots els nivells, però la veritat és que amb el pressupost que tenim en aquest tema doncs, crec que fem un esforç important i que, per tant, tant de bo, no? Disposicions de més recursos tots plegats i que bé, hi ha una part d'estratègia d'assistència o no, o de contractació d'aquests serveis o no, que evidentment depèn també de les escoles i en aquest cas nosaltres el que intentem és abaratir aquest cost i evidentment no podem arribar al 70%, però sí que abaratir aquest cost doncs, per facilitar la contractació d'aquestes empreses d'educació ambiental que també han de tenir doncs, la seva possibilitat de sobreviure en temps tan complexos i per tant aquesta seria la voluntat, entenent tot el que proposen i tant de bo tots els alumnes de tots els centres sense cap tipus de distinció poguessin accedir aquests tipus de formació. Moltes gràcies, senyora Bernades. Moltes gràcies per les seves intervencions. Evidentment, els diners no són mai infinits, sempre són finits, però la veritat és que, com deia el senyor Fernández, aquests programes funcionen molt bé, també ho deia la senyora Pèlec, i en tot cas va ser un encert en el seu moment quan es varen posar a la pràctica i crec que és un encert continuar-los i si en un dia pot ser dotar-los millor, no dubtin que ho farem, però en tot cas, com veurem després en el pressupost, tot plegat a vegades és prou complex. Per tant, entenc que hi ha 26 vots a favor en els dos punts i una abstenció en els dos punts. Sí? Doncs quedaria aprovat així. Es passaríem als punts 22 i 23, que són de carreteres. El senyor Xargay també els explicarà tots dos i els posaríem a votació, si volen, de manera col·lectiva i si no per separat. Sí, molt bé. Moltes gràcies. Me sent? Sí? Bé, doncs són dos convenis. En aquest cas són dos convenis. Una amb l'Ajuntament de Figueres per la cessió d'un ramal, d'un tram de carretera que va des de Figueres fins a la Rotonda Sud, per entendre's, és el camí del cementiri, que és un tram de carretera que està dintre el Pla Zonal
de carreteres de les comarques gironines. És un tram doncs, que el propi govern de l'Ajuntament doncs, va amb la Junta de Govern va demanar la cessió d'aquest tram de carretera i que el seu trànsit pràcticament majoritàriament diríem que és urbà. No? Per tant, el que faríem és la cessió d'aquest tram de carretera. Sí que abans d'aquesta cessió faríem doncs, una millora doncs, el que és un tractament superficial i la millora també de la senyalització tant horitzontal com vertical. I l'altre conveni seria amb la Generalitat. Donat que s'està fent, estem parlant d'un tram de la carretera 5132 que va de Banyoles a Galliners i donat que s'està fent aquestes millores d'ampliació de lo que és la variant de Banyoles, diríem, la que va des de Cornellà fins a Serinyà, i que per tant aquest és un tram que no té continuïtat, són 285 metres que no tenen continuïtat i que ara, doncs, com que sempre ha fet d'enllaç en aquesta C66 i que ara es fan aquestes obres, doncs ens ha semblat que era el moment de fer aquest conveni amb la pròpia Generalitat i cedir-lo a la Generalitat. D'acord? Molt bé. Moltes gràcies, senyor Xargay. Alguna paraula? No? Entenem, doncs, que s'aproven. Per tant, entenem que a l'Ajuntament de Figueres li cedim aquest ramal que ens han demanat i, a més, arreglat. I aquest tros de la C de Banyoles a Galliners que quedarà integrada dintre la variant de la C66 i, per tant, també els hi cedim aquesta qüestió a la Generalitat. D'acord, doncs, quedaria aprovat doncs, per unanimitat. Gràcies. Passaríem a la Comissió d'Acció Social. Seria l'aprovació del conveni marc de col·laboració amb l'Associació pel Dret a Morir Dignament per fomentar la cultura del dret a la mort digna i l'extensió entre la població del document de voluntats anticipades. Com saben vostès, ens varen acompanyar amb una sessió plenària, els seus representants. Havíem aprovat una moció en aquest sentit i ara ja aprovem el conveni. Senyora Maria Puig té la paraula. La vicepresidenta i presidenta d'IPSALUT. Hola, bon dia. En tot cas, tots sabeu, coneixeu aquest tema, el vam treballar aquella moció, per tant, ara toca el moment de concretar les accions a través d'aquest conveni. S'ha treballat conjuntament amb l'entitat. Com sabeu, una de les qüestions més importants que ens traslladava el mateix col·lectiu era la difusió i la formació que contemplen en aquest conveni. En tot cas, fem aquest pas per ja posar fil a l'agulla a les accions que podrien donar compliment a aquestes necessitats. Sí, gràcies, senyora Puig. Alguna consideració? Sí. Senyora Pèlac? Sí, simplement per dir que celebrem que vagin endavant aquests compromisos adquirits doncs, en el plenari amb la subscripció de la moció de l'Associació pel Dret a Morir Dignament, amb la que avui subscrivim aquest conveni. Crec que la pandèmia també ens ha fet molt conscients de com d'important és morir dignament i de tot el que vol dir això. I, per tant, penso que és un molt bon moment per sensibilitzar la població de les eines que té el seu abast, però sobretot per intentar seguir avançant per dotar-nos doncs, de noves eines que garanteixin el respecte a l'elecció de cadascú, no? De com viure aquest moment de morir. Per tant, doncs, celebrem que vagin endavant i moltes gràcies per la feina. Moltes gràcies, senyora Pèlac. Alguna paraula més? Sí, per part nostra... Sí, perdoni, senyora Paneque. Petit comentari. Nosaltres donarem també suport a aquest conveni. Estem totalment d'acord, ja ho vàrem dir el dia del ple. Celebrem que des de la Diputació es fomenti aquesta cultura del dret a morir dignament i sobretot es treballi per donar a conèixer també entre la població de la nostra demarcació el document de voluntats anticipades. Però vostè em feia esment al principi i era un prec o una demanda que volíem fer. Va ser precisament aquesta moció pel dret a morir dignament la que va motivar el nostre grup a presentar una moció per tal que les entitats poguessin participar dels plens de la Diputació. I volíem aprofitar doncs, aquest punt perquè ens hagués agradat també doncs, que avui, ni que fos telemàticament, ens acompanyessin els membres de l'entitat, doncs, en quin moment està doncs, aquesta possible intervenció de les entitats i quin calendari tenen marcat. Gràcies. Bé, moltes gràcies. Ens assenyirem al punt de l'ordre del dia, que és aprovar aquest conveni, i l'altre ja li contestaré tant punt tingui la informació. Moltes gràcies, senyora Paneque. Per tant, entenc que aquest punt queda aprovat per unanimitat.
Passaríem als punts 25, 26, 27 i 28, que no són res més que punts repetitius en el plenari, que són les encomanes de gestió que fa el Departament de Treball i Benestar i Afers Socials per l'encàrrec de l'empresa Xaloc. Com saben vostès, com saben vostès, els havíem dit que hi havia l'opció que el Departament comprés accions a la mateixa Diputació i que fos un instrument del propi Departament. Això ho vam estar-ho mirant. De moment aquesta possibilitat no ho contempla el govern en aquest sentit, però sí amb la gestió, tant amb aquests encàrrecs com també amb encàrrecs urgents que hi ha hagut durant l'època de la Covid i que Sumar també ha respost doncs a les demandes urgents que li pot haver fet, sobretot en temes de residències i en temes d'inspecció de les mateixes residències arreu del territori, però que en tot cas hem d'anar passant encara doncs aquests convenis per tal de fer els encàrrecs i cedir-los a que els faci Sumart. Per tant, Sumart ho fa per la pròpia Diputació i llavors la Diputació doncs envia el cobre de la Generalitat i ho traspassem immediatament. Per tant, els hi proposo l'aprovació dels 4 punts de manera conjunta. Hi ha alguna per part de vostès, alguna paraula, alguna consideració? Sí, senyora Pèlec. Senyora Paneque, perdó. Nosaltres simplement dic que ens abstindrem. D'acord, gràcies. Senyora. Sí, senyor, gràcies. Senyora Paneque. Sí, moltes gràcies. Nosaltres també ens abstindrem, com havíem fet en d'altres ocasions, fonamentalment per l'aspecte que vostè comenta. És cert que hi havia aquest compromís que la Generalitat pogués comprar accions de l'empresa Sumar i, per tant, que es fes aquesta gestió més directa, aquesta encomana de servei directament. Això no s'ha resolt, pel que ens comenta avui vostè, i, per tant, continuem reclamant que la Generalitat doni tràmit de solució. Però aquest any, a més a més, que estem a portes del 25N, afegim una altra demanda. Com vostès saben, el conveni del Consell d'Europa sobre prevenció i lluita contra la violència contra les dones i violència domèstica, que és el que fa referència a aquests punts també que aprovem, el conegut no, com a conveni o convenció d'Istanbul, reclama treballar sobre les tres P's: prevenció, protecció i persecució. I hem de lamentar que a hores d'ara la Generalitat no hagi donat tràmit o activat encara les subvencions que permeten a aquestes entitats poder treballar amb aquestes 3P, amb els fons que provenen del Pacte d'Estat contra la Violència de Gènere. S'acaba l'any, no s'han activat i aquest seria també un punt important per complementar la tasca que es fa des d'aquests recursos que avui ens abstindrem, per tant, tiraran endavant, però que en qualsevol cas pensem que també seria important complementar-ho amb aquests fons que provenen del Pacte d'Estat contra la Violència de Gènere. Bé, entendrà que aquest és un prec que s'hauria de fer el govern de la Generalitat, no en el plenari de la Diputació, perquè no tenim aquesta competència. Sí que és veritat, de totes maneres, si em permet, el que fan precisament aquests convenis és que a casa nostra, doncs, les tres P's que vostè mencionava, doncs, es pugui fer aquest treball doncs, en aquest àmbit, en els punts de trobada doncs, que hi ha en els diferents ciutats de casa nostra, no? No només per les dones, sinó també pels fills i filles, aquest servei que estem prestant. Miri, en el fons, també hem d'analitzar bé aquest tema de la Generalitat, perquè certament, moltes vegades, la Generalitat, encara que fos minoritari, probablement qualsevol operació que fes Sumar hauria de passar pel Consell Executiu de la Generalitat, la qual cosa, això ens perdria molta agilitat la mateixa empresa pública. I això també ens hem posat una mica el tema d'estudiar-ho molt bé, perquè moltes vegades dius, bueno, miri, la Generalitat pot tenir, no ho sé, és igual, un 5, un 10, un 15, un 20% de Sumar, si aquest no és el problema per fer les encomanes de gestió, però si després qualsevol operació que hagi de fer Sumar per qualsevol qüestió ha de passar pel Consell Executiu de la Generalitat, això es podria tenir una demora importantíssima que també l'haurem d'analitzar, precisament perquè per prestar un servei a la Generalitat no haguéssim d'enredar-hi tots els serveis que prestem arreu dels ajuntaments i consells comarcals del territori. I, per tant, aquest anàlisi també caldrà que el fem i que estudiem totes aquestes maneres de poder-ho tirar endavant. Malgrat això, doncs, per tant, passaria amb 22 vots a favor, 5 abstencions, s'aprovarien aquests 4 punts. Passaríem a la Comissió de Cultura, Noves Tecnologies, Esports i Educació, que hi ha 3 punts, el conveni
pel Consorci de l'Administració Lingüística, l'aprovació inicial de les bases reguladores de subvencions per a la restauració de béns immobles d'interès patrimonial i l'aprovació del pla d'assistència en la gestió dels padrons d'habitants de l'Oficina del Padró d'Habitants de la Diputació de Girona. Té la paraula el senyor Piñeira. Moltíssimes gràcies, senyor president. En relació al punt 29B, és el conveni entre el Consorci de Normalització Lingüística i la Diputació de Girona. Nosaltres, com a Diputació de Girona, des dels inicis del Consorci, som un ens consorciat i, per tant, formem part del Consorci de Normalització Lingüística. El que pretenem amb aquest conveni és regular una situació que es ve produint ja cada any i que s'anava fent de manera anual, i el que volem és donar-li una major estabilitat i que, per tant, es pugui fer amb un horitzó de treball de 4 anys. Bàsicament, el conveni regula 2 aspectes fonamentals. El primer aspecte seria l'aportació econòmica de la Diputació de Girona en aquest consorci, que es preveuen 100.000 euros anuals pel període quadriennal del 2020 fins al 2023. I el segon fet que motiva aquest conveni és acabar de determinar per aquests propers 4 anys els objectius a assolir en el marc d'aquest conveni. Bàsicament, el que pretenem des de la Diputació, en el marc també de la promoció de la llengua, és que el consorci com a tal, el seu objectiu principal és que ha de facilitar a les persones adultes que viuen en l'àmbit de la nostra demarcació les eines i els coneixements necessaris perquè es puguin desenvolupar i relacionar plenament en català, especialment pel que fa als primers intercanvis de la comunicació i sobretot en qualsevol àmbit social i de la vida. Aquests usos s'han d'enfocar majoritàriament als usos orals i escrits, tant en els contextos formals com informals, i per tant el que es tracta és que això es pugui materialitzar amb els diferents nivells formatius que hi ha i cursos que es fan de llengua catalana per adults, els nivells inicial i bàsic, també el nivell intermedi de suficiència, però focalitzant-nos molt en els nivells inicial i bàsic, que són els que presenten una major demanda social. També significa que la Diputació de Girona, a través dels serveis lingüístics de la casa, presta i ofereix cursos específics de llengua catalana, bàsicament destinats al personal del propi grup institucional de la corporació i a la vegada també de tot el personal al servei de les entitats locals de les comarques gironines. Això ho fem a l'amplada del Pla de Formació de Llengua Catalana que la Diputació de Girona aprova anualment. La finalitat d'aquesta formació és principalment oferir formació pel que fa al llenguatge administratiu i jurídic, per tant, promoure perquè ens entenguem la competència lingüística, sobretot de llenguatge administratiu, del personal de la corporació i dels ens locals, i per complementar aquestes necessitats formatives del personal de l'administració local, la Diputació de Girona, que ho té com a objectiu, doncs el que demanem en el Consorci és que assumeixi la formació de nivell superior, perquè ens entenguem el que seria el nivell C2 de llengua catalana, destinat bàsicament en aquest col·lectiu. Per tant, es contempla que s'imparteixi com a mínim un curs de nivell C2 a l'any dirigit específicament en aquest col·lectiu i, finalment, el conveni també regula que si no s'hagués exhaurit la totalitat de l'aportació a la Diputació de Girona amb aquestes objectius estratègics que comentava abans, doncs la part sobrant es destinaria bàsicament a atendre accions relatives a la divulgació de la llengua catalana i al foment de l'ús del català en aquells àmbits o en aquells sectors socials en què el català té menys presència, i per saber quins sectors considerem que tindria menys presència ho fem en base a les dades que ens ofereix l'enquesta d'usos lingüístics, la darrera dada que tinguem. Per tant, en definitiva, pretenem això, donar estabilitat a l'aportació que fa la Diputació en el Consorci pels propers 4 anys i a la vegada definir els objectius estratègics que es persegueixen amb aquesta aportació. Moltíssimes gràcies, senyor president. Moltes gràcies. Alguna paraula en aquest sentit? Per tant, entenem que s'aprova. Doncs s'aprova per unanimitat. Seguim, senyor Piñeira. Moltes gràcies, senyor president. En relació al punt 30, és les bases d'aprovació del Pla de Monuments. El Pla de Monuments és un pla que desenvolupem cada any des del Servei de Monuments de la Diputació de Girona. L'objectiu d'aquest pla, bàsicament, és que cada any puguem fer unes quantes desenes d'intervencions en béns patrimonials de la nostra demarcació, en quins, bàsicament, ens focalitzem amb subvencions a actuacions de rehabilitació d'immobles d'interès patrimonial que executen tercers, majoritàriament ens locals, però també entitats i fins i tot particulars. L'objectiu del Pla de Monuments és que hi hagi un bé que pugui entrar en el Pla de Monuments si compleix els requisits, que durant uns quants anys i per fases es puguin anar realitzant les actuacions de millora i de rehabilitació que pertoquin i que, per tant, sigui una roda que vagi fent que hi vagin entrant diferents monuments de la demarcació, que durant uns quants anys els puguem rehabilitar
i que després en puguin sortir i puguin donar lloc a l'entrada d'altres béns patrimonials d'interès de la demarcació. Les bases que portem a aprovació d'aquest plenari respecte a les bases d'anteriors edicions inclouen majoritàriament tres novetats principals. Nosaltres fins ara teníem que quan una entitat no podia executar una subvenció i no hi renunciava, pel motiu que fos, aleshores durant dos anys no es podia presentar en el pla de monuments, analitzant-ho bé amb l'àrea i especialment aquest any, en què durant una bona part de l'any els terminis administratius han estat suspesos i, per tant, això ha demorat tot el que seria els processos d'aprovació de projectes, licitacions públiques, formalització de les contractacions. El que proposava més canviar aquest requisit i que, per tant, quan una persona no ha pogut executar el pla de monuments, en comptes d'haver d'estar dos anys sense que pugui desenvolupar el pla de monuments, només estigui un any sense que es pugui presentar en aquest pla de monuments. Tota vegada també que, tenint en compte que estem a l'exercici 2020, si un ajuntament, per exemple, hagués d'estar dos anys sense presentar-se en el pla de monuments, això voldria dir que pràcticament durant aquesta legislatura ja no s'hi podria tornar a presentar, perquè durant el 2021 i el 2022 no ho podria fer i ja ens aniríem al 2023. Matitzem també millor el fet que s'exclouen les actuacions de manteniment ordinari en els diferents béns immobles d'interès patrimonial, entenent que aquesta és una obligació que té la propietat i, per tant, en aquest sentit, considerem que això no ha de ser objecte del pla de monuments. L'objecte del pla de monuments no és el manteniment, sinó la rehabilitació i la posada en valor d'aquests béns i també per poder arribar a un major nombre de municipis de la demarcació i fer una distribució més equitativa pel territori de les actuacions del Pla de Monuments, proposem limitar les peticions permeses en dues peticions per entitat i municipi amb un objectiu de reequilibri territorial. Moltíssimes gràcies, senyor president. Moltes gràcies, senyor Piñeira. Alguna consideració? Sí, senyora Pèlac. Sí, moltes gràcies. Sí, dic per endavant que aquí votarem a favor. Estem molt d'acord amb la necessitat d'ajudar els municipis a cuidar el patrimoni, podríem dir, i en general les modificacions entenem que són positives, però sí que ens genera un dubte aquest límit que s'ha incorporat, que tracta de dos municipis, subvencions per municipi i entitat, diguéssim, per dos. En el sentit que creiem que tracta tots els municipis per igual i pensem que la realitat, diguéssim, és que per bé o per mal els municipis són molt diversos en quant a disposició d'aquests immobles d'interès patrimonial, no? I, per tant, entenem d'alguna manera la voluntat d'evitar, podríem dir, una certa acaparació de recursos, que entenc que és el que s'intenta evitar, però al mateix temps, penso que com a mínim és un tema que valdrà la pena valorar-lo, no? Al cap d'un any o dos, que amb aquesta nova modificació, i veure si realment cal mantenir-ho o no, perquè pensem sí que pot generar això, no? Que realment són molt diversos i en canvi llavors els estem tractant a tots per igual. Bé, sí. Moltíssimes gràcies, il·lustre diputada. Puc compartir en part les seves reflexions. També és veritat que el que veiem de l'històric que portem del Pla de Monuments, el Pla de Monuments com que és una eina que fa molts anys que s'utilitza, i, per tant, això ens va donant un cert bagatge i una certa experiència. També és veritat que a vegades, quan una mateixa entitat o un mateix ajuntament en un determinat municipi té diferents obres en el Pla de Monuments, a vegades, per dir-ho d'alguna manera, i permetin que faci servir una expressió molt col·loquial, té molts fronts oberts i moltes vegades això dificulta precisament la correcta execució. I, per tant, aquesta també és una altra finalitat que perseguim. Perseguim un reequilibri territorial, és a dir, una distribució dels recursos pel conjunt del territori, però perseguim altres objectius col·laterals. Un és que un municipi, com li deia, si em permet l'expressió col·loquial, no tingui molts fronts oberts en matèria de gestió del patrimoni monumental durant el mateix exercici i a la vegada també, si em permet, plantegem un altre objectiu col·lateral, que és sobretot ajudar més en els petits municipis i li explico el perquè. La capacitat que tenen des del punt de vista tècnic d'encàrrec de projectes i de presentació de bons projectes als municipis més grans no és la mateixa que tenen els municipis petits. Per tant, establir algun tipus de límit pensem que pot afavorir els municipis petits que a vegades potser no poden presentar projectes tan ben treballats o tan ben elaborats com pot tenir una àrea tècnica d'un municipi molt gran que té molts recursos des del punt de vista tècnic, des del punt de vista de serveis patrimonials, de serveis tècnics, etc. Per tant, l'experiència el que ens demostra és que potser tenint en compte diferents paràmetres
és bo establir aquesta limitació per evitar la concentració territorial, per evitar que un mateix municipi estigui gestionant al mateix moment moltes rehabilitacions patrimonials de manera simultània, a la vegada perquè els municipis petits no tenen tanta capacitat per presentar tants projectes anuals, ni segurament a vegades projectes tan ben treballats per una qüestió de limitació de recursos, ja sigui de recursos econòmics o de recursos humans, i en qualsevol cas comparteixo la seva reflexió en el sentit de que el Pla de Monuments és un pla dinàmic i, per tant, les bases del Pla de Monuments les anem analitzant cada any per veure les mancances que pot tenir o les millores que podem tenir. Si detectéssim, òbviament, que aquesta és una base o un requisit que no ha funcionat prou adequadament, doncs, evidentment, des de l'àrea sempre estem oberts a poder-ne parlar i, evidentment, entenem completament la seva reflexió, que, òbviament, la distribució a la demarcació de Girona dels béns patrimonials no és una distribució homogènia en tots els municipis. Hi ha molts municipis que tenen un nombre d'elements patrimonials d'interès molt més elevat que d'altres, però pensem també que aquests objectius que li deia abans són interessants i, evidentment, en qualsevol cas, farem l'anàlisi en funció dels resultats del Pla de Monuments i en funció d'això, per descomptat, valorarem conjuntament si és necessari mantenir aquest criteri o si, per contra, cal canviar-lo. Per tant, en aquest sentit, puc estar en gran part d'acord amb la reflexió que vostè ens planteja. Moltíssimes gràcies, il·lustre diputada. Moltes gràcies, senyor Piñeira. Gràcies, senyora Pèlec. Alguna intervenció més? Per tant, entenem que no i entenc que queda aprovat per unanimitat. Passaríem al punt 31. Senyor Piñeira, també té la paraula. Moltíssimes gràcies, senyor president. Aquest punt és per aprovar el pla d'assistència en la gestió del padró d'habitants. L'àrea de noves tecnologies, de sistemes i tecnologies de la informació de la Diputació de Girona és una àrea bàsicament encaminada més que la dotació de recursos en els ens locals, que també, sobretot des del punt de vista dels tercers, el que som és una àrea prestadora de serveis. Com a àrea prestadora de serveis, un dels serveis que prestem és el del padró d'habitants. Prestem aquest servei de gestió informatitzada del padró des de l'any 1996. Ho fem per a aquells municipis amb una població inferior a 20.000 habitants. En aquests moments tenim subscrits 148 convenis de gestió del padró. El que ens trobem ara és que per aplicació de la llei 14/2015 de règim jurídic del sector públic, aquests convenis, que en principi tenien una vigència indefinida, varen perdre la vigència darrerament, amb data de 2 d'octubre del 2020. Per això plantegem aprovar aquest pla d'assistència per poder subscriure novament aquests convenis. A la vegada també, ja que fem aquest nou pla de serveis, aprofitem per incloure-li algunes modificacions normatives que s'han produït en els últims anys. Bàsicament estem parlant de la Llei de Protecció de Dades de caràcter personal i de garantia dels drets digitals. També aprofitem per incloure-ho, com s'està fent en diferents àrees de la casa, la concordància amb els objectius de desenvolupament sostenible, en aquest cas en els objectius 16 i 17, que són els que a nosaltres ens afecten. I, per tant, simplement el que plantegem és això, donar una solució a la pèrdua de vigència dels convenis subscrits i, a la vegada, l'adaptació a la normativa de la protecció de dades i els objectius de desenvolupament sostenible, que és un objectiu transversal de tota la corporació. Moltes gràcies, senyor president. Moltes gràcies, senyor Piñeira. Alguna consideració? Sí, senyora Pèlec? Moltes gràcies. Sí, ho vam comentar una mica a la comissió informativa, que dèiem que poder era un moment per anar una mica més enllà, no? No només quedar-nos amb el fet d'ordenar, diguéssim, aquests convenis ja caducats amb un nou pla de serveis, sinó que dèiem que valia la pena atendre també una realitat, que és el fet que encara avui en dia doncs, hi ha una dificultat per empadronar-se en els nostres municipis, i això és una realitat per a masses municipis. Sí que és cert doncs, que, com ens comentava la comissió informativa, les ordenances són municipals, però en tot cas aquesta aposta, diguéssim, per traslladar això cap a un pla de serveis i, per tant, doncs, donar aquest suport als municipis, sí que doncs, creiem que és important doncs, incloure aquesta idea d'intentar fer arribar aquest missatge amb una campanya als municipis del dret a garantir, bueno, de garantir el dret a l'empadronament i alhora doncs, assessorar els municipis en la cerca de solucions perquè doncs, realment es garanteixi aquest dret. Encara avui en dia a molts municipis doncs, trobem que molta gent té moltes dificultats, no? Precisament pels requisits, per les formes, el que sigui. Per tant, pensem que és un paper que pot fer la Diputació a través d'aquest pla de serveis i esperem que aquesta nova eina ens permeti fer-ho. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Pèlec. Alguna consideració més?
No, sí, senyor sí. Pinyei, sí? Sí, si em permet, sí, senyor president. Sí. Sí. Moltes gràcies, senyor president. Il·lustre diputada, com ja li vaig comentar en la comissió informativa i de manera succinta, perquè penso que ja allà ja es va explicar, òbviament, com vostè mateix ha dit, les ordenances d'empadronament, l'aprovació de les dites ordenances és una competència municipal que radica en els ajuntaments de la demarcació de Girona. No és menys cert que, com també li vaig explicar, des de la corporació tenim clar que l'empadronament és un dret i un deure ciutadà, les dues coses alhora i les dues coses de manera simultània. Els ciutadans tenen el deure d'empadronar-se i a la vegada també tenen el dret d'empadronar-se. També tenim present que l'empadronament genera tot un seguit de conseqüències. Una de les que és més evident i que és positiu que sigui així és que l'empadronament va associat a l'obtenció de la targeta sanitària. Nosaltres, com a corporació, sempre assessorem els ajuntaments, també en matèria jurídica. Per tant, si qualsevol ajuntament ens demana a la Diputació com s'ha d'enfocar el tema de l'empadronament, evidentment el que li direm és això, una, que l'empadronament és un dret i a la vegada un deure ciutadà. Per tant, que els ajuntaments tenen l'obligació d'empadronar tots els ciutadans de la demarcació de Girona que així ho sol·licitin. I fins i tot jo li vaig posar un exemple en la comissió informativa, i és que si malauradament ens trobéssim en un cas extrem, com per exemple el d'una persona que fos una persona sense sostre, aquesta persona també se l'hauria d'empadronar en el padró municipal d'habitants i, per tant, també hauria de poder tenir, per exemple, com deia abans, la targeta sanitària. Per tant, en aquest sentit, penso que el posicionament de la corporació és clar en aquest sentit i així ho transmetem als ajuntaments. Moltes gràcies, senyor Pinyeira. Entenc que s'aprova per unanimitat? Sí? Doncs passaríem ja a la Junta de Portaveus. Aquí hi ha dues mocions. Una moció del grup del PSC per impulsar el seguiment de l'evolució de l'economia gironina. Té la paraula la senyora Paneque. Sí, moltes gràcies. Mira, amb aquesta moció el nostre grup el que pretén és millorar l'anàlisi dels sectors productius gironins que ens permeti alhora dissenyar polítiques de suport econòmic més efectives i més ajustades a la realitat del nostre entorn econòmic i social. I ho plantegem amb aquesta moció que proposa al govern de la Diputació i a la resta de grups avenir-se a les recomanacions d'un informe socioeconòmic elaborat per la pròpia Diputació, la Universitat de Girona i la Fundació La Caixa, amb la voluntat explícita de millorar-ne la qualitat, l'eficiència i la sostenibilitat, així com per desenvolupar polítiques turístiques efectives que contribueixin a l'evolució del sector. L'informe d'evolució de l'economia gironina, informe socioeconòmic per sectors d'activitat i comarques, inclou una proposta per fer un seguiment més acurat tant dels sectors turístics, que en algunes comarques ja representen el 20% del PIB, com de la indústria, de la qual se'n detalla una llista extensa i concisa sobre les dades que convindria recollir. Es recomana també elaborar un recull d'informació que porti dades per una millor diagnosi de l'evolució dels sectors productius de les nostres comarques i obtenir eines per dirigir les polítiques econòmiques. I per això el que els proposem des del grup socialista és que es disposin dels recursos humans i tècnics per donar compliment a les recomanacions d'aquest informe i que les posi al servei de la millora de les polítiques de suport als sectors productius. Així també, més enllà que la Diputació activi els recursos per donar compliment a les recomanacions del propi informe, aquesta moció demana també recollir informació precisa i actualitzada sobre 30 punts que giren a l'entorn de la producció, l'explotació, el treball i consums vinculats als sectors industrials actius a la província de Girona. I que una vegada recollits es puguin avaluar, se'n publiquin les conclusions i les posin en coneixement dels grups representats al plenari i també al servei del disseny de noves polítiques que afavoreixin, estimulin i consolidin el desenvolupament i l'evolució dels sectors econòmics gironins. L'estudi descriu i aporta detalls sobre aspectes estructurals del cosmos econòmic gironí, analitza, entre d'altres, el sector hoteler i l'avalua com un dels principals motors de la recuperació de la província. Conclou que convindria posar en valor l'oferta hotelera i revela que caldria disposar de més informació per diagnosticar-ne millor quina és la seva evolució i aprofitar-la com a eina per dirigir
la política de promoció turística. Així també adverteix que es desconeixen múltiples variables del turisme gironí. Senyora Paneque, s'ha mutat vostè mateixa. Perdó. Els hi deia, suposo que... No sé si era important, però ens hem perdut un trosset. Doncs aquesta última part deia que l'estudi, amb això ja acabaré, descriu i aporta detalls sobre aspectes estructurals del cosmos econòmic gironí. Parlava específicament del sector hoteler, de l'avaluació del sector com un dels principals motors de la recuperació econòmica de la província, i conclou que convindria posar en valor l'oferta hotelera. Ens revela aquest estudi que caldria disposar de més informació per a diagnosticar millor quina és la seva evolució i aprofitar-la com a eina per dirigir la política turística. Els deia que adverteix també que es desconeixen múltiples variables del turisme gironí, com per exemple dades respecte als perfils, motivacions o preferències dels turistes que ens visiten a la Costa Brava i als Pirineus, que de fet ens serien molt importants per dissenyar polítiques pel desenvolupament del sector. Si aquestes dades i anàlisis sempre són importants, i de fet ho fan aquest estudi, en aquests moments es converteixen des del nostre punt de vista en indispensables per sortir d'aquesta crisi amb un model econòmic alliberat de les seves debilitats que ens marca aquest estudi, però també més sostenible i eficaç pel futur de la nostra demarcació. I esperem doncs, comptar amb el recolzament i, en tot cas, doncs, escoltaré les aportacions que ens puguin fer avui a aquesta moció. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Paneque. Una demostració de que vostè o vostès s'han estudiat bé s'han llegit bé aquest estudi i les recomanacions que fan el mateix. I també val a dir que la situació de l'estudi amb l'actual ha canviat moltíssim i que, per tant, això, molta realitat d'aquesta ja no és, o no és en aquests moments, i esperem que sigui en un futur, i, per tant, de ben segur que aquí tindrem un treball a fer important amb aquests diferents aspectes que l'estudi marcava i que vostè ara manifestava. No sé si hi ha alguna paraula per part d'algun portaveu. Senyor Motes. Moltes gràcies, senyor president. Només per anunciar-li una breu intervenció en aquest punt i que el punt següent intervendrà la diputada Saladic, tots dos en representació dels independents. Gràcies. Per anunciar també que votarem a favor de la proposta que fa el grup socialista, i que nosaltres ja estem totalment d'acord en que s'ha de recopilar les dades per poder implementar polítiques efectives, però després també hem de ser capaços de destinar els recursos necessaris per poder-les portar a terme. I en això jo crec que la Diputació hi té una eina molt potent, que és el patronat de turisme, que almenys en l'àmbit turístic hauria de ser capaç de generar i ser aquest motor econòmic que necessiten en aquests moments el sector. Però ja li dic que ja li avanço el vot a favor dels grups independents. Moltes gràcies, senyor Motes. Sap que el patronat sempre estem a disposició de tot el sector en aquest sentit. Senyora Pèlac, vostè té alguna cosa a dir? Sí, moltes gràcies. Gràcies. Sí, ja li he avançat a la diputada que ens abstindríem nosaltres en aquesta moció. Estem d'acord en seguir aprofundint en l'anàlisi econòmica de les comarques gironines, realment doncs, disposar de dades per poder fer un bon anàlisi i una bona planificació en matèria econòmica és important. Però al mateix temps, doncs, també una mica en el que, com ja vam comentar en el debat sobre la taula d'agents socioeconòmics, nosaltres creiem que cal incorporar noves mirades i noves perspectives i pensem doncs, que l'estudi no és un exemple d'això. Els estudis, malgrat gent que s'ho cregui o ho vulgui fer creure, no són neutrals, que siguin estudis no que siguin neutrals, i aquest no ho és tampoc. I l'elecció de les dades, les fonts, l'anàlisi que se'n fa, doncs sovint tenen intencions. I és casualitat, doncs, per exemple, que aquest estudi doncs, hi hagi una manca important del que és el que nosaltres entenem com la perspectiva feminista, que a més hi ha una perspectiva, una línia d'estudi econòmic, d'economia feminista, que es podria incorporar doncs, també en aquest anàlisi, realment doncs, no es fa. No? I
Això no és casualitat, sinó, com deia, doncs és motiu, no? I és resultat de que respon a un model d'economia determinat, val? Però n'hi ha d'altres. Llavors, nosaltres simplement sí que ens preocupa, no? Que la referència en matèria econòmica sigui la Caixa i doncs, tenim aquests espais en aquesta entitat i diu la Caixa, com podria dir el BBVA, i podria dir l'ICM, perquè al final són referents d'un model econòmic determinat. I nosaltres, sincerament, no podem acceptar, no? Que siguin entitats com aquesta qui marqui el rumb econòmic de les nostres comarques. Ens preocupa doncs, que siguin aquests els referents i que deixem doncs, que sigui aquesta gent qui ens faci l'anàlisi de les dades socioeconòmiques i només amb la seva mirada. I la veritat, doncs, tot i que la moció realment parteix d'aquesta suposada neutralitat i, per tant, evita posicionar-nos, doncs, precisament per això nosaltres farem una abstenció, perquè creiem que no es pot ser neutral davant d'això i, per tant, doncs, ens abstindrem. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Pèl·lec, però jo voldria fer un aclariment, eh? Ja sé que és una moció del PSC, però com que vostè ha fet referència a l'estudi, jo tinc que dir que aquest estudi no l'ha fet la Caixa. Aquest estudi l'ha fet la Facultat d'Economia de la Universitat de Girona. Per tant, vostè diu que tots els estudis a vegades no són creïbles. M'imagino que cadascú deu dependre qui els fa. Però en aquest cas li tinc que dir-li que no l'ha fet la Caixa, sinó que la Caixa ha ajudat a la Diputació a pagar-lo. 50% i 50%. Però no, perquè quan diu això, diu, és que igualment que el BBVA. Mira, el BBVA no ens ha ajudat a pagar-lo, però la Caixa sí, eh? Però no a fer-lo, a pagar-lo, eh? Per tant, més que tot aclarir-ho, perquè a vegades les coses les hem de posar just en el seu context. No sé si ara se'l creu una mica més o no, perquè només l'ha fet la Universitat de Girona, però en tot cas sí que val a dir que la Caixa ha ajudat a pagar-lo, no a fer-lo, eh? Gràcies. Senyor Piñeira. A Catalunya tenim una dita que diu qui paga, no? I segur que n'és ben conscient. I en tot cas, només un matís, perquè no voldria que... A mi m'agradaria molt que això fos veritat al 100%. No, sí, sí, sí. Perquè a la Diputació paguem moltes coses i manem menys. Crec que és un matís important, perquè jo en tot cas he dit que no fos creïble aquest estudi, en cap cas. El que dic és que no són neutrals els estudis. Vale, doncs això. Crec que la reflexió era pertinent en aquest sentit. Gràcies. Però no perquè la neutralitat... sigui per la Caixa o per la Diputació, perquè en tot cas són els que paguem, però la neutralitat ha de ser per l'UDG, que jo crec que se li ha de donar. Senyor Piñeira. Senyor Piñeira, que està mutat, Albert. Bé, moltíssimes gràcies, senyor president. Anava a comentar precisament abans de començar el que vostè ja ha matitzat, que aquest és un estudi que l'ha elaborat la UDG. La il·lustre diputada senyora Pèl·lec feia referència al refranyer popular. El refranyer popular té un avantatge, que és que dintre del refranyer popular hi trobem dites com a quien madruga, Dios l'ayuda, i també hi trobem dites com aquella que diu que no por mucho madrugar, amanece más temprano. Per tant, trobem una mateixa dita i la contrària. Per tant, segurament el refranyer popular té un avantatge, que és que ens serveix sempre tant si volem defensar una cosa com si volem defensar la contrària. En qualsevol cas, i per centrar-nos en el que és la moció del PSC i per respondre a la il·lustre diputada, la senyora Paneque, com el grup del PSC proponent de la moció coneix bé, l'objectiu que tenim nosaltres des del servei que tenim a la Casa de Promoció i Desenvolupament Econòmic Local és millorar les condicions socioeconòmiques del territori. I això ho fem tant per al foment de noves activitats i generació d'ocupació com, evidentment, també per l'enfortiment d'activitats econòmiques i de llocs de treball existents. Això ho concretem en quatre línies estratègiques en les quals s'emmarquen les diferents actuacions i programes que es desenvolupen des del servei. Són les línies estratègiques que vam aprovar en el plenari del passat mes de desembre d'aquesta corporació, que les podríem sintetitzar amb les que serien el foment de la dinamització de projectes i accions de promoció dels diferents actors del territori, la qualificació al territori de les comarques gironines per atraure talent i activitat econòmica, l'impuls del desenvolupament d'activitats relacionades amb l'emprenedoria i, a la vegada, també impulsar instruments per afavorir l'ocupació a les comarques gironines. Aquestes línies estratègiques es concreten en tres àmbits d'actuació diferenciats, que són el suport als ens locals, que és el core de la nostra corporació, el suport a l'emprenedoria i al teixit productiu i, a la vegada, també les estratègies de suport al desenvolupament econòmic. Si ens centrem en aquest darrer àmbit, en el que serien les estratègies
de suport al desenvolupament econòmic és aquí on se situen tots aquells programes i actuacions que tenen com a objectiu oferir eines de suport als ens locals i al teixit productiu, precisament de cara al seu desenvolupament econòmic. Des del propi Servei de la Casa som plenament conscients que el coneixement del territori i les seves particularitats és imprescindible per al disseny de polítiques públiques i de programes que responguin precisament a les necessitats reals del territori. Necessitem primer aquest coneixement per després poder dissenyar i implementar polítiques públiques. És més evident que mai, segurament, que el suport en els sectors d'activitat econòmica és més necessari que mai. Vull recordar, en aquest sentit, que quan es va crear la taula de treball de la Covid, aquí es feia molt èmfasi precisament en tot el que és la reactivació econòmica i el suport i en tot el que seria el teixit econòmic, empresarial i productiu de la nostra demarcació. Per poder tricolar aquest suport, evidentment, ens calen pistes i ens calen dades. Les dades ens donen precisament aquestes pistes sobre les actuacions a prioritzar. També les necessiten els ens locals de la demarcació de Girona, que dissenyen les seves polítiques públiques i que després nosaltres ajudem els ens locals a través de diferents línies de subvencions perquè els ens locals puguin dissenyar amb un major coneixement del territori les polítiques públiques de manera amb accions més micro i, per tant, també aquestes dades els hi calen als ens locals. Per això també posem a disposició als ens locals tot aquest seguit de mecanismes que els serveixin amb ells per veure quina és la seva realitat local. I per això també des del Departament de la Casa encarreguem anualment estudis en diferents àmbits. Sí. Albert, senyor Pinyer, ara no el sentim. Ara ha perdut la connexió. Bueno, bàsicament estava tot dit, era dir, aquí hi ha moltes coses que s'estan portant a terme i que... Senyor Pinyeira. No, president, havia perdut un moment la connexió, vale. Senyor president. D'acord, vinga. Estava explicant simplement que això, que per això des del departament encarreguem anualment estudis, precisament perquè ens permetin dissenyar aquestes polítiques públiques a nivell de la Diputació. Des del Servei de Promoció tenim el CIFRA, que és el Sistema d'Informació Estadística Local. Aquí tenim recollida tota la informació en tots els àmbits, també en l'àmbit econòmic. Comptem amb les dades d'empreses segons activitat econòmica i també en relació al nombre de treballadors. Aquestes són dades que no les publiquem perquè estan subjectes a secret estadístic, però sí que les proporcionem als ajuntaments que ho sol·liciten a partir, evidentment, d'un model de compromís de mantenir aquest secret estadístic. Són dades que bàsicament incloem del Registre General de la Seguretat Social i en la pròpia web del CIFRA hi hem incorporat un apartat d'usuari restringit precisament pensat pels ens locals, perquè totes aquelles dades que són subjectes a secret estadístic, els ens locals hi puguin accedir i a partir de l'obtenció i de la disposició als ens locals d'aquestes dades en puguin fer les anàlisis corresponents. També disposem de la base de dades del SAVI, bàsicament és una base de dades empresarial d'informació general i de comptes anuals de les diferents empreses de la demarcació de Girona. Aquí recollim tota la informació que recopilem del registre mercantil, també la facilitem en els ens locals. És un servei que anomenem xifra empreses i que també ens aporta moltes dades. En aquestes bases de dades hi trobem des de dades financeres de les empreses, marques, indicadors de fortalesa financera, els contractes que realitzen, els consellers que en formen part, informació bursària de les empreses cotitzades, les estructures corporatives amb tot el detall. També hi tenim investigacions de mercat, els imports nets de les xifres de vendes, els ingressos d'explotació, els consums de mercaderies i de matèries primeres, les despeses d'explotació, de personal, els resultats de l'exercici, etcètera, etcètera. Tot el que són els actius, els fons propis, els resultats d'explotació, xifra de negoci... L'ordinador diu prou. La recopilació de dades que fa la corporació és ingent en aquest sentit i, per tant, això ens serveix per poder elaborar tot un seguit d'estudis i de programes. Totes aquestes dades que els explicava són precisament les que han servit per realitzar i publicar aquest estudi d'estructura empresarial de la demarcació de Girona. Està previst que aquest estudi també s'editi anualment. Com deia abans el senyor president, evidentment, estem parlant d'un any, aquest 2020, en què el nostre món ha canviat molt, també des del punt de vista econòmic i, per tant, tindrà més sentit que mai que aquestes dades les anem actualitzant i les anem posant al dia perquè, reitero, com deia el senyor president, algunes dades de les que figuren en aquest estudi o la foto que ens ha donat aquest estudi ha quedat en part desactualitzada. Per tant, és bo que aquestes dades es puguin anar
actualitzant de manera periòdica. La moció del PSC, en síntesi i de manera succinta, la podríem resumir amb que, de fet, el que planteja és que a partir de l'anàlisi de la recopilació de dades, de l'obtenció i la sistematització de dades i l'obtenció de dades agregades, en puguem extreure conclusions i aquestes conclusions després ens serveixin per dissenyar polítiques públiques. Per tant, compartim aquest objectiu i per això ja li avanço a la il·lustre diputada proponent que el grup de govern votarà a favor d'aquesta moció. Moltíssimes gràcies, senyor president. Moltes gràcies, senyor Piñeira. Senyora Paneque, vol dir-hi alguna cosa? Sí, de manera breu, primer, agrair, com no pot ser d'altra manera, el suport dels grups doncs, que han donat suport a aquesta moció perquè tiri endavant. També contents de que les nostres mocions animin el debat entre l'univers copaire, com l'ha definit avui la pròpia senyora Pela, com el president d'aquesta institució, ens animen a continuar també en aquesta direcció de debat polític, que el senyor Piñeira, a més, hagi tingut l'oportunitat de fer-nos una descripció detallada, la veritat, de la feina que s'està fent des de promoció. Saben que compartim algunes línies i d'altres que pensem que hauria de ser... I ara me surt, sí, però me surt la senyora Planes. Maria Àngels. Ara ens desvolotes el galliner. Muta't, sisplau. Muta't ara. Jo diria que aquesta rebel·lió d'avui dels micros ens animen a tots a anar ja al Saló de Plens, a veure'ns ja... Sí, mira, escolti, miri... Sigui molt complicat avui. Li ben assegurat que si estéssim al Saló de Plens ja faria mitja hora que hauríem acabat, segurament, però en tot cas, què vol que li digui? No seran per les meves intervencions, però en tot cas... No, per tot en general. Dos puntualitzacions. Efectivament, aquest estudi, fonamentalment, qui l'elabora és la Universitat de Girona. Per tant, té tot un component acadèmic. Jo això ho volia defensar. El fet de que la Caixa, encara que l'hagués fet la Caixa, senyora Pèlag, la Fundació, probablement no seria tan coincident, no tindria aquest component acadèmic i, per tant, més equilibrat, però jo sí que poso un valor al poder públic que nosaltres representem avui aquí. I, de fet, que algú faci un estudi, ni que sigui la Fundació de la Caixa, per això hi ha el control públic, no?, que representem tots nosaltres aquí, d'aprovar o no aprovar polítiques concretes que es puguin derivar de les conclusions d'aquests estudis. Que, efectivament, deia el senyor president, i amb això acabo, que és cert que ha quedat alguna part doncs, sobtadament desactualitzada per la crisi de la Covid, perquè són dades, és l'evolució de l'any 2008 fins al 2018, però no és menys cert que ens ensenya algunes debilitats del nostre univers econòmic de la demarcació. I, per tant, jo crec que continua tinguent molt valor i molta vigència el que ens aporta aquest estudi, que efectivament ens ha interessat molt. Moltes gràcies novament pel suport a la moció. Moltes gràcies, senyora Pèlag. Per tant, amb una abstenció que seria la... Ai, senyora Paneque, perdó. Amb una abstenció que seria la senyora Pèlag, ara sí que ho dic bé, i 26 vots a favor, quedaria aprovada aquesta moció, d'acord? Passem a la següent moció, que és el punt 33è de l'ordre del dia, que és una moció del grup de la CUP a favor del producte agroalimentari de proximitat a les comarques gironines. Té la paraula ara sí la senyora Laia Pèlag. Sí, moltes gràcies, aquesta confusió entre Pèlag i Paneque. Ja... No, sap què passa? És que vostè parla més i a vegades sempre li dic el seu nom primer. Endavant. No passa res. Moltes gràcies, president. Sí, la moció que presentem avui és una moció que portem un temps treballant. Ens hem reunit doncs, amb diverses persones i també doncs, hem volgut conèixer la feina que estava fent la Diputació per poder doncs, afinar una mica en les propostes. És una moció que, de fet, el que vol és avançar, no? Fer propostes per millorar, per promoure el producte agroalimentari de proximitat a les nostres comarques. Parteix d'una idea, que és el fet doncs, que la pagesia i el món rural són claus per la sostenibilitat territorial de les nostres comarques, però també per garantir un sistema alimentari saludable i sostenible. Però alhora doncs, és cert que hi ha hagut una pèrdua progressiva del valor social i econòmic d'aquest sector, no? Tant de la pagesia com del món rural en general. I això certament doncs, ha tingut unes conseqüències que tampoc doncs, no m'allargaré. Però això és una realitat, però també una altra realitat és el que cada vegada doncs, hi ha més persones i entitats que són conscients
d'aquesta realitat i que hi hem plantejat alternatives. Alternatives que són tant individuals com col·lectives i que tenen a veure tant en el punt de consum, diguéssim, com en, el, en la producció mateixa. I certament, doncs, si mirem a les nostres comarques, existeix un munt d'iniciatives d'aquest tipus que intenten doncs, això, plantejar alternatius, no? I promoure doncs, un sistema alimentari més just i sostenible i que posi en valor la pagesia. També d'alguna part tinc la idea que en el confinament s'ha produït no, una sacsejada a tots aquests temes i creiem doncs, que és una oportunitat o ha sigut una oportunitat i en molts casos s'ha aprofitat doncs, per reflexionar sobre tots aquests temes. De fet, la mateixa Diputació ha aprofitat també aquesta sacsejada i ha plantejat doncs, una campanya com la d'Ajudem-nos per promoure el consum vinculat al territori o també ha avançat en les plataformes de comerç local, que era una idea doncs, que ja estava sobre la taula i que s'ha acabat fent efectiva. Però també és cert doncs, que hi ha programes i projectes que ja existien no? i que ja partien una mica d'aquest reconeixement d'aquesta necessitat, no? com el Girona Excel·lent, o fins i tot no? tenim organismes com el Consorci de les Gavarres o el CILMA que han fet propostes molt concretes, un recull de productors i productores locals, com han fet també moltes altres entitats o institucions. Tanmateix, doncs, pensem que tota aquesta feina feta, que és bona i és positiva, també pensem nosaltres que cal anar un pas més enllà i que el sector ens ho està demanant també. I almenys així nosaltres ho hem percebut doncs, en aquestes trobades que hem pogut fer en les darreres setmanes. I és que dels reptes més difícils per poder donar sortida, per poder donar, augmentar el consum de proximitat i, per tant, doncs, garantir aquest sistema alimentari més just també amb els productors i productores, és el dilema de la distribució i el transport i la comercialització de tots aquests productes agroalimentaris. Trobem que sovint doncs, són els mateixos pagesos que han d'assumir fent un multitasking, que en diuen, no? Tota aquesta part i això els hi suposa una càrrega que els hi és doncs, impossible d'assumir. Per això, doncs, des dels mateixos productors, com deia, han fet diverses iniciatives i n'esmentem algunes també a la moció, però també doncs, trobem institucions que estan fent propostes en aquest sentit. I precisament doncs, partim també d'haver pogut conèixer algunes d'aquestes iniciatives per fer doncs, una proposta pensada precisament doncs, per la Diputació de Girona. I en base a això, doncs, els acords que proposem concretament són el fet de que s'elabori un estudi per la creació d'una xarxa de centres d'intercanvi agroalimentaris de proximitat, CIAPS, que és aquest projecte doncs, que estan tirant endavant des de Barcelona i pensem doncs, que seria molt interessant estudiar doncs, si també a comarques gironines tindria sentit. Nosaltres creiem que sí que el tindria i, de fet, com ho hem compartit doncs, amb gent del sector, ens ha dit que tenia molt de sentit. De fet, és la mateixa Unió de Pagesos qui ha treballat en aquesta construcció, aquest projecte del CIAP i, per tant, doncs, estan molt interessats també en que també comarques gironines pugui avançar cap aquí. No només demanem doncs, que s'elabori aquest estudi, que ens sembla que és una cosa més de mig pas perquè ens entenguem, no? perquè s'ha d'estudiar realment com s'ha de fer i així, però també el que demanem és mesures, podríem dir, de bisturí, no? amb coses concretes, no? hem fet un llistat de cosetes que creiem que des de coses que ja s'estan fent, fins i tot des de la Diputació, però creiem doncs, que es podria avançar una mica o es podria complementar amb altres. I concretament parlem d'això, no? d'obrir una nova línia de treball a l'àrea de promoció i desenvolupament econòmic amb algunes mesures, com pot ser aquesta de vincular els productors i productores amb aquest CIAP que ja comença a néixer a Barcelona, però també doncs, fer formació o assessorament en els municipis, sobretot amb dues idees concretes. No? Una, el de promoure el producte de proximitat en els mercats municipals, tant els que són sedentaris i els fixes com en els ambulants i també un assessorament també molt dirigit al tema de promoure el producte ecològic i de proximitat tant als menjadors escolars, que sabem que aquest és una competència doncs, més complicada i així, però també tenim altres espais com són els menjadors socials o els menjadors escolars de les escoles Bressol o altres espais com podrien ser fins i tot pavellons esportius, museus o altres llocs on poden haver-hi doncs,
venda de productes o restauració i, per tant, doncs, també s'hi podria ficar aquesta mirada. Per tant, pensem que és una línia molt interessant de treballar, tant la dels mercats com aquesta, i que sovint els municipis doncs, no tenen els recursos, els coneixements per saber com treballar-la. Per tant, que hi hagi aquest assessorament de la Diputació ens sembla molt important. I llavors proposem doncs, coses concretes no, d'una modificació o una complementació, podríem dir, de la campanya aquesta d'Estímul Meu Mercat, demanant doncs, que es faci un esment concret al fet de procurar el compliment de la legislació pel que fa a la informació de l'origen dels productes. Creiem que ajudaria molt també als consumidors doncs, a promoure el consum de proximitat, entendre d'on venen els productes. És una cosa que ja preveu la llei, però malgrat tot no sempre es compleix. I, per tant, creiem que una campanya en positiu en aquest sentit seria positiu. També proposem doncs, un tema de recurs educatiu a DipSalut. A DipSalut s'està fent ja alguna feina en aquest sentit, però creiem que hi ha marge per córrer i, per tant, bueno, pensem que aquí també es podria, doncs, a partir dels programes que ja existeixen, doncs, elaborar recursos educatius per conscienciar tant infants com famílies amb el benefici d'aquesta alimentació saludable i sostenible. També doncs, demanàvem donar un nou impuls a la campanya Ajudem-nos perquè no quedi tancada. Creiem que ha sigut una bona campanya i que pensem que cal seguir. Pensem concretament el fet de posar valor en el sector primari, en aquesta campanya, que s'ha centrat molt més en el tema dels restauradors i pensem que doncs, posar també la mirada al sector primari és important i també destacar el paper de les dones. Hem pogut veure doncs, els vídeos que han sortit i realment creiem que hi falta una mica aquesta mirada, aquesta perspectiva feminista també. I finalment, doncs, en el cas de les plataformes de comerç local en línia, també doncs, intentar anar un pas més enllà i aquests sistemes d'incloure-hi no? la possibilitat d'incorporar sistemes de distribució, nosaltres dèiem vinculats a iniciatives socials que ja existeixen i sabem que s'ha fet algun plantejament, o s'ha pensat també d'alguna manera a l'àrea amb això, doncs intentar donar-li un impuls perquè sigui possible. Finalment, només demanar doncs, que qualsevol d'aquestes accions o totes aquestes accions també es facin tenint en compte doncs, els agents claus del territori. Jo n'he esmentat alguns a la moció, també ho he intervingut i penso doncs, que és important qualsevol cosa d'aquestes fer-les tenir-nos en compte. L'àrea ja coneix i treballa també amb tots aquests agents, per tant, doncs, pensem que és oportú. En tot cas, bé, esperem doncs, que el seu vot favorable a aquesta moció. Creiem que és una moció ben treballada i amb mesures molt concretes i pensant en allò que ja s'està fent des de la Diputació, però intentant doncs, fer propostes per anar una mica més enllà. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, senyora Pèlec. Senyora Saladic. Moltes gràcies, president. Bon dia a tothom. Bé, nosaltres només és per anunciar el nostre vot afirmatiu en la moció i per dir-li que quan la vam començar a llegir estàvem contents perquè diu un fragment, diu la pèrdua progressiva del valor social i econòmic de l'agricultura, la ramaderia i la pesca. I vàrem dir, mira, això és bo, per fi algú que es preocupa de la pesca i del seu món. I ja no en parla més. I aleshores, doncs, haurem de presentar una moció nosaltres perquè es tingui en compte la pesca i els problemes, els molts i grans problemes que tenen els pescadors avui en dia. Doncs, molt bé, ja ho saben. El nostre vot és afirmatiu. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Senyora Saladic, no en tenim cap dubte que també pateix tothom i en aquest cas el món dels pescadors també, no? I sap que aquesta Diputació sempre han recollit tot allò que calia per també per intentar ajudar en aquest sentit i en aquest sector. Pel part del grup socialista, algú? Sí, gràcies, president. Ah, Beatriu, senyora Bonatura, passi, endavant, té la paraula. Gràcies. Vagi per endavant. L'anunci del nostre vot favorable, aquesta moció presentada per la companya de la CUP i en plena coincidència tant pel que fa a l'exposició de motius com la proposta d'acord. Voldríem això que fos una declaració de principis prèvia que encaixa perfectament. Sí, em sentiu bé? Sí. Vale, vale.
Voldríem, això sí, fer una declaració de principis prèvia que encaixi perfectament amb l'esperit d'aquesta moció. L'innovació i els canvis són possibles a l'agricultura de la proximitat. Però a dia d'avui són necessaris i imprescindibles. La situació que es descriu a la posició de motius fa una perfecta fotografia de l'estat actual de la pagesia a les comarques gironines i la situació que estem vivint aquest 2020. Aquests aspectes fan d'aquesta moció una eina clau per incidir en tots els elements que afecten a la crisi en el món de la pagesia per molts anys, patint a les nostres comarques. Aquesta moció, amb els acords que es plantegen, persegueix un doble objectiu ben clar. Per un costat, que el pagès disposi d'eines més efectives per resoldre els seus problemes. D'una producció, en definitiva, estem parlant de la seva subsistència. I en segon lloc, que el consumidor obtingui un producte de la forma més directa possible, fet que incidirà directament a la generació de valor del producte i, per descomptat, de la seva repercussió al productor. Tot i ser conscient de que no és una solució màgica ni de fàcil implantació, els vols van canviant lentament i les accions a la línia de millorar les línies de producció i comercialització són cada cop més presents. A nivell europeu, el 15% de la seva producció ja es ven directament a consumidors i, per tant, és un repte. I aquesta moció segur que s'hi tira endavant i deixarà petjat. Per tot això, explicat des del grup socialista de la Diputació, reiterarem el nostre vot favorable a aquesta moció. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Ventura. Té la paraula ara el senyor Piñeira. Moltíssimes gràcies, senyor president. Il·lustre diputada, senyora Pela, com ja li he avançat també abans al plenari, nosaltres votarem a favor d'aquesta moció que vostè planteja. Com ja li he avançat també, hi ha algunes coses que ja s'estan fent des de la pròpia corporació. Amb algunes es planteja anar una mica més enllà. També des del grup de govern les podem compartir i, per tant, en aquest sentit, el nostre vot, com ja li he avançat, serà favorable. Deixi'm abans que res, i a vegades per trencar tòpics, que a vegades també va bé trencar tòpics, què se'ns demana en aquesta moció? Se'ns demana, en gran part, l'elaboració d'un estudi per la creació d'una xarxa de centres d'intercanvi agroalimentari de proximitat, un CIAP, a les comarques gironines. I vostès posen l'exemple del que s'està treballant a Barcelona. I jo m'he molestat en mirar d'on va sorgir això. I això sorgeix d'un estudi del 7 de novembre del 2018, que és un estudi de suport al disseny i a la implementació d'un centre d'intercanvi agroalimentari de proximitat CIAP de Barcelona, que va ser un estudi coordinat per l'associació Pla Estratègic Metropolità de Barcelona. I qui és l'associació Pla Estratègic Metropolità de Barcelona que ha impulsat això i que ha finançat això? Doncs a banda de l'Ajuntament de Barcelona i de l'Àrea Metropolitana de Barcelona, hi trobem Foment del Treball Nacional, la Cambra de Comerç, el Cercle d'Economia, el Consorci de la Zona Franca, la Fira de Barcelona, el Port de Barcelona, l'Aeroport de Barcelona. Per tant, són tots aquests agents que jo li deia ara els que han impulsat precisament aquest estudi de suport i disseny a la creació d'un centre d'intercanvi agroalimentari de proximitat a Barcelona, que és el model que vostès ens demanen ara replicar a Girona. Ho dic per allò de trencar tòpics, per allò de qui paga els estudis, no? Entenc que suposo que aquests agents que li estic dient a vostè li mereixeran credibilitat, perquè com que és el que ens posa d'exemple, doncs nosaltres sí que ens en mereixen i, per tant, també ho donem per bo. I, per tant, dit això, explicar que considerem que és positiu que es creï aquest centre a comarques gironines. En aquest sentit, nosaltres podem prendre aquest compromís. Es tracta de veure també altres models d'èxit i, evidentment, aprofitar iniciatives que ja s'estiguin duent a terme a dia d'avui. Fins i tot hem de ser capaços d'aprofitar el que ja s'està fent per impulsar el producte de proximitat. Dir també que, en aquest sentit, els consells comarcals de la demarcació en el seu conjunt treballen tots amb la difusió del producte de proximitat. Precisament una de les propostes de la taula de reactivació de la Covid és lligar d'alguna manera els consells comarcals amb aquesta feina que ja s'està fent i trobar una eina conjunta que puguem impulsar des de la Diputació.
També hem de veure quines possibilitats de col·laboració hi ha per desenvolupar aquestes iniciatives en espais i centres de diputació, en espais i centres de distribució, perdó, ja existents. Estem pensant, per exemple, en Merca Girona. També, a més, en aquest sentit, des de la Diputació sempre estem oberts a l'acompanyament de totes aquestes iniciatives. A la vegada també ho hem de fer en coordinació amb els altres departaments de la Generalitat implicats. Estic pensant, en aquest cas, amb el Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació i també amb els departaments d'Empresa i Coneixement. Significa també que pel que fa a la formació dirigida a tècnics i tècniques de promoció econòmica del territori, de manera regular es troben tots els tècnics de promoció econòmica que estan adherits a la xarxa de promoció econòmica de la Diputació. En ella s'hi tracten diferents temes d'interès i d'actualitat i es fa un intercanvi d'informació i si evidentment s'han de fer possibles accions addicionals en aquest sentit, també es faran. Pel que fa a l'assessorament tècnic que també vostè planteja als ajuntaments per promoure els productes de proximitat i agroecològics als mercats municipals, significa també que tenim la marca, com vostè deia, Girona Excel·lent. Evidentment, si hi ha alguna entitat que ho demana, se li pot donar assessorament. En aquest sentit, la corporació això sempre ho fa. Posar en valor també totes les feines que, com deia abans, s'estan fent des dels consells comarcals i dels municipis i tot el treball conjunt que s'està impulsant des de la xarxa amb totes les campanyes de promoció que s'estan fent. Sobre el que vostè demana de la campanya Estimo el meu mercat, simplement ens ho apuntem per incloure-ho a la propera campanya d'Estimo el meu mercat i fer major incidència en el que vostè ens demanava en la moció, que és el compliment de la legislació pel que fa a la informació sobre l'origen dels productes i sobretot estendre aquesta campanya als mercats ambulants, perquè evidentment és veritat que això havia estat molt enfocat en els mercats sedentaris i per tant en aquest sentit podem fer un pas més amb els mercats no sedentaris. Pel que fa al DIP Salut, algunes de les coses que vostè planteja ja s'estan fent a través de la campanya Sigues tu del DIP Salut. És una campanya que treballa l'alimentació, la diversitat sexual i la igualtat i promovent hàbits saludables de manera extensa i empoderant també a les persones en aquest sentit. També destacar que una de les línies de la campanya Ajudem-nos ha estat precisament destacar els productors del sector primari i els seus productes. Això ho estem fent de manera proactiva i ja estem també recomanant des de promoció econòmica als municipis que si es vol impulsar la distribució dels seus productes hi ha la plataforma de comerç del municipi i, a més, això ho fem vinculant-ho amb entitats del tercer sector i, per tant, també aquesta és una eina, la plataforma de comerç local, que ens ajuda en aquest sentit. Precisament en tot això estem treballant amb la xarxa de promoció i desenvolupament econòmic local que tenim i que nosaltres considerem que és una eina efectiva. I, finalment, i per concloure, destacar que amb la campanya Ajudem-nos també s'ha estat especialment curós amb assegurar i garantir la presència d'ambdós gèneres i, per tant, també la representació del sector femení, que és important que es visibilitzi i en aquest sentit hi treballem. També estem treballant amb noves iniciatives d'aquesta campanya amb l'Associació de Dones Empresàries de Girona. El diputat, senyor Jordi Camps, s'hi ha reunit darrerament i, per tant, en aquest sentit també s'hi està treballant. I, per tant, posar en valor el que ja s'està fent des de la corporació, el que es proposa, doncs també nosaltres ho veiem bé des del govern i, per tant, tot el que sigui aprofundir en aquesta línia, a l'equip de govern hi votarà a favor. Moltíssimes gràcies, senyor president i il·lustre diputada. Moltes gràcies, senyor Piñeira. Senyora Pèlac. Sí, moltes gràcies. Primer de tot, doncs, agrair el suport de tots els grups a la moció. Celebrem que puguin anar endavant i que, per tant, doncs, esperem que serveixi per anar més endavant en aquelles coses que ja s'estan fent. Una mica, ja dèiem que partíem d'aquesta feina que es feia i, per tant, doncs, celebrem que vagi una mica més allà i també per explorar doncs, noves vies, no? Com aquesta xarxa de centres d'intercanvi, que crec que és una eina que pot ser molt interessant per les nostres comarques. Amb tota la raó, li dono tota la raó a la diputada Gisela Saladic, perquè realment vam voler incorporar aquest concepte de la pesca en els motius, en la,
perquè, bueno, per no invisibilitzar precisament aquest sector, perquè creiem que és important doncs, visibilitzar-los, però alhora certament doncs, la moció es centrava i es centra doncs, en tot el tema més de producte agroalimentari de pagesia, diguéssim, en el producte de pagès, d'agricultura i ramaderia. I per tant, doncs, certament doncs, la moció podríem dir que té aquesta mancança. També és cert que al final tots tenim els coneixements que tenim i per nosaltres és una mica agosarat doncs, entrar en un sector que realment coneixem, considero que poc, per part meva. I per tant, doncs, sí que l'animem a presentar aquesta moció que pugui complementar la que hem presentat nosaltres, perquè segur que vostès no, doncs, tenen un coneixement més profund i més real de les necessitats del sector de la pesca i completament d'acord, però per això el vam voler incorporar també en el concepte, perquè realment la situació no, que plantegem d'inici crec que és compartida en tots aquests sectors primaris, malgrat després les solucions i crec que les propostes de mesures sí que han de ser diferents, perquè crec que sí que cada sector doncs, té unes característiques diferents i per tant valdrà la pena doncs, que es faci una moció específica i m'agradarà doncs, poder-la llegir. Res més. Moltes gràcies a tothom. Bé, moltes gràcies. Val a dir que nosaltres tenim aquest projecte agroalimentari liderat per les agrupacions mixtes en temes de pesca, no? I també col·laborem amb el grup d'acció local pesquer de la Costa Brava, com bé sap la senyora Saladic, però en tot cas... si presenta la moció, ja sap que tenim el debat fet, per tant, el debat i la votació fet, per tant, veurà que això no té... Ho arreglem ràpid, per dir-ho d'una manera. Gràcies a tots. Entenc que aquesta moció que ha presentat el grup de la CUP s'aprova per unanimitat. Sí? Doncs queda així. Mocions urgents, senyor secretari, entenc que no n'hi ha. I pregs i preguntes, no sé si n'hi ha cap. Si n'hi hagués, potser jo proposaria que ens els enviessin per escrit, a fi efecte de ara donar-los, si em permeten, 5 o 10 minuts i començar l'altre plenari. Si algú no està d'acord amb el que jo dic i vol fer les preguntes, evidentment jo no seré qui li eviti de fer-les. Només ho he dit per qüestió d'horari. Portem 2 hores 25 minuts d'aquest ple i ens queda el ple de pressupostos. I, per tant, que potser ens haurem de plantejar un altre any començar a les 10 el primer ple i després a les 12 el segon ple, no? I potser doncs, acabaríem això. Això en prenem nota de cares al proper any que es toqués un ple de pressupostos. Que penso que potser ho podríem fer d'una manera diferent, que acabéssim a una hora doncs, que tothom pogués estar doncs, no sé, dinant a l'hora que toca, etcètera, no? No és cap retret per ningú, senzillament és una crítica que em faig jo mateix com a president de la corporació, que això podíem haver-ho començat més aviat. Els hi sembla això? Sí? Per tant, donem per acabat aquesta sessió plenària i a 2:15, si em permeten, ens en tornem a incorporar al tercer plenari que tothom pugui fer el que necessiti, d'acord? Moltes gràcies. Gràcies.